Era possible que hagi una oferta de català tan àmplia a Leipzig. I molt especialment a l'Ariadna Puiggener i a la Sílvia González a Berlín, que fa tants anys que fan tot perquè el català a Leipzig pugui créixer i prosperar. Moltes gràcies, per tant, i ens espera, penso, una sessió molt, però molt interessant. Moltes gràcies, Elisenda, i endavant. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan esplèndida i generosa i potser també una mica bé, que es nota que ens coneixem també fa molt de temps i que hi ha molt d'afecte pel mig. Bé, poc més puc dir perquè el context l'ha explicat molt bé. Aquesta taula rodona forma part del curs Norma i Llengua Col·loquial, que té un subtítol que a mi em vaig trobar que m'agradava, que era El caire de l'abisme, perquè és el punt on la llengua col·loquial dona molts problemes, com sabem, o almenys la llengua col·loquial en català especialment dona molts problemes, i creia que era interessant de poder-nos-hi aproximar des de perspectives, des de vèrtexs, a diferents. I vull també agrair un cop més la invitació al professor Giner a formar part de la càtedra durant aquest semestre d'hivern i, per descomptat, també al Josep Ramon Llull, que ho fa possible. Jo no m'estendré gaire, només faré una breu presentació dels ponents i aquesta presentació podria ser gairebé una endevinalla, perquè és evident que tenim quatre persones, però entre aquestes quatre persones hi ha tres traductors, tres lingüistes, dos lexicògrafs i una escriptora. L'escriptora és la més fàcil d'identificar. Però amb això el que vull dir és que cadascú parlarà només des d'una perspectiva, però almenys tots i cadascun d'ells en podria parlar com a mínim des de dues. I això també crec que ho farà molt interessant perquè també els deu haver obligat a dir no, no, és que m'he de centrar en un dels aspectes, tot i que per descomptat sortiran els altres. Hem començat a gravar aquesta taula rodona que després penjarem al canal de YouTube del grup Infolex al qual pertanyo, de manera que es podrà recuperar. Però això també ens obliga una mica a establir una mica les pautes del joc. Ara, evidentment, donarem la paraula a cadascun d'ells, però després, de cara a les intervencions posteriors, si algú vol intervenir, si us plau, que escrigui al xat, vull fer una intervenció i aleshores després anirem donant la paraula per ordre. Per això, per fer-ho breu, us diré dues línies sobre cadascun dels ponents per ordre d'intervenció. Començarà Alba Milà, que és llicenciada en Traducció i Interpretació i doctora en Traducció i Ciències del Llenguatge, professora de la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, on és membre del grup Infolex, grup de recerca en informació lexicogràfica. Ella és traductora i correctora, especialment de literatura infantil i juvenil, però a la taula hi participa com a especialista en pragmàtica, que és la seva línia de recerca principal, juntament amb l'anàlisi de la conversa i el lèxic. A continuació, ens parlarà Jaume Salvanyà, que és llicenciat en Filologia Catalana, gramàtic, corrector, lexicògraf i tècnic lingüístic a l'Institut d'Estudis Catalans, on actualment forma part de l'Observatori de la Qualitat Lingüística. És autor del Diccionari del Català Col·loquial, Dubtes davant del micròfon, i impulsor i responsable del més que recomanable blog Silencis del DIEC, al qual devem moltes coses perquè ens ajuda molt. Evidentment, ens parlarà des del vèrtex de la lexicografia. En tercer lloc, Carlota Gurt, que és llicenciada en Traducció i Interpretació, Humanitats, Empresarials, Estudis de l'Àsia Oriental i Comunicació Audiovisual. Ella és traductora literària i audiovisual de l'alemany i l'anglès. És escriptora, és autora del recull de contes Cavalcarem tota la nit, que va guanyar el Premi Mercè Rodoreda del 2019, i de Sola, que va aparèixer aquest mes de setembre i que jo el considero el que es diu un must, o must, o no sé com s'ha de pronunciar perquè això és col·loquial al capdavall, però per mi és un must. Carlota Gurt intervindrà a la taula des del punt de vista de la creació i recreació literària del col·loquial. I tancarà el torn d'aquestes presentacions Miquel Cabal, que és llicenciat en Filologia Eslava i doctor en Lingüística, traductor literari del rus, professor de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Pompeu Fabra, on és membre del grup Trilcat, grup d'estudis de traducció, recepció i literatura catalana.
Ha traduït autors com Txékhov, Dovlatov o Dostoyevski, del qual aquest any ha publicat l'excel·lent traducció de Crim i Càstig, que és polifònica de veus i de registres. Per descomptat, es parlarà des del vèrtex de la traducció. A tots quatre, no sé quantes vegades us ho he dit, però mil gràcies per haver acceptat la invitació per participar avui i aquí. Tenim una bona estona per davant per col·loquiar, que és un verb que m'enllevo a un altre col·loquiador, si és que se'n pot dir així, il·lustre, que és Pau Vidal, i que fa servir aquest verb de col·loquiar en l'últim llibre que ha tret, que es diu Nivell ser trencada, i que, bé, no sé si corre per aquí o si podrà entrar-hi, però segur que també s'ho passaria molt bé. Comencem, doncs. Alba, tens la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i moltes gràcies, Elisenda, per comptar amb mi. Em fa moltíssima il·lusió ser aquí i explicar-vos una mica com veig jo la llengua col·loquial des del punt de vista de la pragmàtica, que és el que potser més domino, amb exemples que he intentat trobar reals de doncs això, què fem els parlants en un context col·loquial. Com que em tocava a mi començar, dic, faré quatre pinzelladetes molt breus sobre el que és la llengua col·loquial, simplement per situar-nos, tot i que crec que tots ho teniu molt clar. Però quan parlem de llengua col·loquial en català, hem de parlar d'un llibre, almenys, que va sortir ara ja fa temps, però que és, de fet, el llibre escrit per Lluís Perató, que defineix la llengua col·loquial. I n'he volgut agafar dos fragments que a mi m'agraden molt per intentar plasmar el que és la llengua col·loquial. En aquest primer fragment diu: moltes persones conserven encara el costum de mudar-se el diumenge i els dies festius. Durant la resta de la setmana, el vestit, una mena d'instrument de la feina, no mereix gaire atenció. Doncs bé, si se'm permet l'analogia, diré que aquest vol ser un estudi sobre el català que es parla els dies de cada dia, amb aquest èmfasi en la part final. I una mica més endavant, el mateix autor també diu que el món col·loquial s'identifica en bona mesura amb la vida quotidiana, entesa com un conjunt d'activitats que es porten a terme de manera regular, ordinària, no excepcional, dins d'un cercle vital més o menys ampli i de contorns més o menys difusos. Aquest llibre, com ha dit l'Elisenda, també del llibre Sola de la Carla Tagut, és un must. El que passa és que és cert, i crec que és el que veurem en aquesta taula rodona, que és que la llengua evoluciona amb el temps i ha passat bastant de temps des que va sortir aquest llibre, i crec que entre tots potser també podrem fer almenys un pas endavant o anar complementant doncs, tot el que s'ha dit fins ara. Quan hem de caracteritzar el registre col·loquial, normalment ens basem en quatre factors que defineixen el que es diu la variació funcional. En primer lloc, tenim un camp, que seria el tema, que sol ser quotidià o molt general. Això no vol dir que en converses col·loquials de sobte pugui sortir un tema una mica més especialitzat, però així en general diguem que sol ser un tema quotidià general. El mode, en el moment en què Lluís Perató definia aquesta llengua col·loquial, era sobretot oral i un oral espontani, a diferència, doncs, per exemple, d'un discurs en què seria oral preparat. Però un dels meus nous interessos que ara tinc és tot el que és el discurs digital, tot el que són doncs, les noves tecnologies, les xarxes socials, noves plataformes com WhatsApp, que d'alguna manera, això ja havia passat amb els missatges de text, però com que ara encara aquesta missatgeria és encara més és instantània, diguem que aquesta col·loquialitat ja comença a ser escrita més o menys espontània, perquè sí que tens temps de pensar-te una mica el que escrius, però és molt interessant de veure com aquest canal també està canviant, s'està expandint. Pel que fa al tenor, el propòsit comunicatiu en converses col·loquials sol ser interactiu, és a dir, que està basat a desenvolupar aquesta funció interpersonal de relació entre els participants, i el grau de formalitat o el to sol ser informal. Aquests quatre grans factors hi podríem afegir també a partir d'estudis que s'han fet sobretot del castellà, però que en aquest cas diguem que podrien també implicar el català, i altres trets situacionals, com ara que entre els interlocutors sol haver-hi una relació d'igualtat, és a dir, no hi ha un que d'alguna manera estigui per sobre d'un altre pel que fa a estatus. Hi ha una relació pròxima, és a dir, són dues persones que es coneixen, no solen ser tampoc desconeguts, tot i que aquí jo penso, per exemple, en Twitter, en què es fa servir llengua col·loquial entre desconeguts en tot moment, però, en fi, són contextos molt diferents. El marc interaccional en què es dona aquesta llengua col·loquial sol ser també familiar. La temàtica sol ser també quotidiana, com hem vist abans, i la planificació no hi és, sinó que una mica doncs, sobre la marxa va sortint.
I Lluís Perató també, en un estudi posterior, va intentar definir el que serien característiques de la llengua col·loquial. Aquí simplement les apunto molt breument. Tindríem d'entrada, i sobretot si parlem de llengua oral, aquesta complementació del canal verbal amb codis paralingüístics, doncs tot el que té a veure amb tot el que és vocal, més enllà de lingüístic, vocal, però també gestual, com veieu que jo no paro de moure les mans. Normalment sol haver-hi un escàs control o consciència de la producció lingüística, tant pel que fa en llengua oral al nivell fònic, si és llengua escrita, WhatsApps, etc., on seria més ortogràfica. Fem servir múltiples recursos entonatius, i aquí també, si ho traslladem al context escrit, doncs per això hi ha tots els emojis, els allargaments, repeticions vocàliques, etc. Hi ha un alt grau de referència exofòrica, perquè si són persones que es coneixen, que tenen aquest camp d'interacció compartit, doncs hi ha molta informació sabuda per tots els que formen part de la interacció i que, per tant, no cal fer explícita. Hi ha un vocabulari específic que és ric en el sentit, o sigui, no és específic de la mateixa manera que potser en aquesta taula rodona doncs sortiran elements propis d'un camp de coneixement lingüístic, però això no vol dir que en llengua col·loquial no hi hagi un vocabulari específic que n'és propi, que això potser no sé si sortirà en la presentació del Jaume Salvanyà una miqueta. També l'estructuració gramatical és específica i té a veure amb la poca planificació discursiva. Hi ha molta presència de regularitzacions, simplificacions i analogies gramaticals, moltes redundàncies, solen haver-hi moltes repeticions, bastants o molts marcadors discursius interactius, això ho veurem en els exemples que he buscat, molts recursos expressius i, a més, l'ús d'estratègies i rutines conversacionals i també estratègies d'intensificació i atonació, com explicaré i en què em centraré jo en bona part. I jo volia començar primer de tot amb un exemple perquè m'agrada molt, perquè crec que és la millor manera d'entendre una mica el que passa quan ens trobem en un registre col·loquial. I no sabia quin exemple triar, no sabia d'on agafar-lo, però intento buscar-ne un que sigui molt recent i que potser resulti més o menys conegut pels assistents a la taula rodona. I he buscat el que és un trosset d'un... És un podcast i alhora és una emissió que fan quatre periodistes esportius en un context totalment col·loquial sobre futbol. Són Joel Díaz, Manel Vidal, Magí García i Andreu Joanola. I en aquest fragment és molt al principi, simplement s'estan presentant. El llegiré breument. Ningú sap de què esteu parlant. Joel Díaz, bona nit, com estàs? Si estàs bé, ho pots dir. No, és que jo tinc una pregunta a fer-te que... No, és que no. Quan estic bé, ho dic. Jo una pregunta que m'he fet aquest matí i és si vols, però no estic bé, no estic bé. Si tens algun missatge a part, heu més aquest nom propi. Bueno, collons, de veritat vols això? Perquè t'has ficat el candau, crec que t'has ficat el candau a Twitter. No, el candau me'l vaig posar. El candau és una mica... Ficar-se el candau és una mica fer això a Twitter. Sí, és una mica oh de drama. La gent que ens escolti per iVox i per Spotify, aneu a YouTube, mireu aquest moment concret i entendreu el context. Aquí us he posat perquè entengueu el gest que fa Moji o Magí García. I només en aquest fragment tan curtet que són res, pocs segons, ja hi ha un munt de fenòmens que reflecteixen de manera immediata què és la llengua col·loquial. I d'entrada, pel que fa a la interacció, si us hi fixeu, cada vegada que hi ha un claudàtor que s'obre i es tanca, és un solapament, és a dir, hi ha dues persones que estan parlant alhora. En aquest cas tenim quatre parlants. Clar, en el moment que ja n'hi ha més de dos, els solapaments i les interrupcions són molt freqüents, però només amb dues persones ja ens solapem, i això jo crec que ho podeu aplicar a la vostra vida diària, però és que a part tenim allargaments vocàlics, tenim aquests elements més aviat vocals però no lingüístics, aquest pfff, interrupcions pròpies del discurs, reformulacions, estar parlant però deixar que llavors l'altre parli, tenim marcadors discursius com el bueno, tenim gestualitat, tenim aquest canvi de codi, no cap al castellà, que sol passar, sol haver-hi canvis de codi al castellà, com veurem, també n'he buscat uns quants exemples, en aquest cas de l'anglès, que és molt curiós, però també jo crec que és un fenomen una mica emergent. I simplement amb aquest exemple volia mostrar com funciona una mica la interacció en català en llengua col·loquial.
tot i que ho veurem repetidament. Com ha dit l'Elisenda, a mi el que m'interessa més és la pragmàtica, i la pragmàtica bàsicament el que fa és estudiar l'ús comunicatiu del llenguatge. És a dir, no les paraules que tenim, sinó com les utilitzem sempre en un context de parla. I aquí s'inclouen l'estudi dels actes de parla, de la cortesia, de la dicci, les inferències, les pressuposicions, les implicatures. Hi ha realment un munt d'aspectes que podríem tractar. Jo aquí m'he centrat en el que crec que potser és més interessant, també tenint en compte la resta de participants de la taula rodona, i és més centrat sobretot en el que és l'ús de la cortesia o l'absència del que considerem cortesia, i també en com duem a terme els actes de parla. I aquí voldria agafar he traduït un fragment d'un article, d'un capítol d'Hortènsia Corell, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està escrit en anglès, i el que ens diu del català és que l'estil d'interacció català sempre que es basi en demanar i establir punts en comú. És una cultura, la catalana, més basada en la connectivitat que en la separació. Els parlants catalans se serveixen de la confiança mútua, de la franquesa, de la confidència, de la solidaritat, de l'explicitació i de la sinceritat per expressar els actes de parla. I això està molt relacionat amb un concepte desenvolupat sobretot per al castellà, que és el de confiança. És a dir, el fet que aquests dos parlants o participants o més es coneguin té unes repercussions lingüístiques i paralingüístiques i gestuals fins i tot en el que és la interacció. I aquestes característiques que defineix Hortènsia Corell es fan més evidents que mai en un context col·loquial en què, com ha defensat Antonio Briz repetidament per al castellà, en un context col·loquial no caldria atenuació perquè, en teoria, res ni ningú està o se sent en principi amenaçat perquè hi ha aquesta confiança i podem dir una mica i fer el que vulguem. Aquesta seria la idea. Els exemples que faré servir, que ara us presentaré, els he tret del corpus que vaig elaborar per a la meva tesi doctoral, en què hi ha 10 converses col·loquials amb 57 parlants diferents que hi participen i són gairebé 12 hores de gravació. Podeu veure que els parlants més nombrosos són de la franja 25-34 anys, també és l'edat que tenia jo quan vaig fer la tesi i, òbviament, era el gruix de parlants a qui tenia un accés més directe, ja sigui això, amics sobretot, llavors els amics amb les seves famílies, etc. Llavors, què caracteritza el que és la interacció col·loquial? Doncs un munt de repeticions, interrupcions, solapament i coconstruccions, és a dir, un parlant que acaba la frase o ajuda a construir la frase que ha iniciat el torn en un altre parlant. Per exemple, aquí he intentat que els parlants identificar-los amb un rol que us permeti entendre què està passant. Aquí tenim un amic que diu està fatal, estan hores molt baixes i la resposta és ja. No? En lloc no és ja, és ja. Entenem que aquesta repetició dona èmfasi per reiterar encara més aquest acord. En aquesta altra conversa entre amigues, com veieu el tema, doncs molt quotidià i molt proper, queda molt malament el cul, no? Queda molt malament el cul. Home, si tens un cul bé i maco, bueno, ja, però tot i així, per la platja com a molt, ja. Per la platja com a molt. I fixeu-vos que aquesta és una de les maneres que tenim de marcar aquest acord, és repetir exactament una cosa que ha dit un altre parlant abans. Aquí ja tenim un home, que ja veurem que l'home apareix molt sovint en converses col·loquials. També tenim aquest sí, però no, ja, però tot i així, no? És allò, dono la raó, però després ho refaig una miqueta com a mi em sembla, que també veurem més endavant. I aquí encara més repeticions, sobretot cap al final, que si us hi fixeu pel gran nombre de claudàtors que hi ha, ja estan parlant dues persones alhora en tot moment, clar, però és que jo no li puc dirigir, no. O sigui, jo no puc dirigir una cosa la qual no crec que pugui tirar endavant, no. És més, si t'estàs, és enganyar-la també, no sé quants mesos i no et dona res, què vols fer-hi? Sí, no, mesos no, anys, sí, anys. I és genial aquesta, diguem, construcció conjunta d'indignació amb la situació que estan descrivint, que es mostra d'aquesta manera, no només amb les exclamacions, que és, diguem, que és aquesta implicació emocional amb el que estan dient, sinó amb aquestes repeticions constants entre els tres participants en aquesta conversa. Què més tenim? Doncs des de fa molts anys us he posat un parell de referències a sota que s'estudien certs marcadors pragmàtics, aquí sobre una coma, com per exemple l'home i el dona,
Sobretot l'home, perquè l'home l'apliquem una mica de manera general, diguem, no perquè només fem referència a homes, sinó perquè és, ja diguem que s'ha buidat de significat, el dones i el bueno, que aquest potser és un tema del qual parlarem a la discussió, no? Què fem amb els buenos i altres interferències del castellà. I aquí us n'he posat uns quants exemples. Una mare i un fill que estan fent un aperitiu. Les olives són molt bones, per mi són de lo milloret que hi ha al món. I el fill, després d'una pausa que ja deixa entreveure que potser no hi està totalment d'acord, home, mama, a veure. I no diu res més, però fixeu-vos que només amb això, només amb aquest home, només amb aquesta veure, ja es comença a intuir que potser no... Creu que hi ha altres menjars que segurament serien més bons. Fixeu-vos també en el vocatiu, que també és molt propi de la llengua col·loquial. Òbviament, els homes i els buenos surten en altres registres, no només en la llengua col·loquial, però sí que és cert que els estudis normalment diuen que són especialment freqüents i rellevants en un context col·loquial. Aquí en tenim un altre cas, una altra família. El que són bons perquè no tenen sorra, eh? Aquests verbes, no? Estan bons. Home, ara és difícil, eh? Trobar-ne amb sorra, no? Bueno, segons quins, menges la platja, tu. I aquest exemple m'agrada molt perquè té aquests nos i es, aquest control de contacte constant de m'esteu fent cas i esteu d'acord, no? Per mantenir en tot moment doncs, la connexió entre els parlants. Aquest tu final, que és sobretot propi del català, però el castellà, aquests desplaçaments o dislocacions a la dreta, és cert que no els agraden tant, però, per exemple, Òscar Blades i Neus Noguer han estudiat què passa amb aquest tu desplaçat al final de l'oració, que no, o sigui, no, ja és pràcticament un marcador pragmàtic, no és, diguem, un pronom que estigui desplaçat. I un altre cas, en aquest cas, tres amics, aquí només n'hi participen dos més joves. Jo havia pensat de posar alguna cançó, és difícil, home, Montse, això ho fèiem quan érem joves, ja ara no, ja no som joves, però ara en sabem més. Necessito molt vi blanc per cantar en públic, ara. Molt vi blanc, ja entens. I aquí un altre cop aquest home per introduir diguem, aquest desacord, un altre cop el dir el nom d'una persona quan clarament t'hi estàs referint, simplement amb la mirada. Per tant, en el moment que no fem servir un vocatiu per cridar l'atenció d'algú que potser no ens està mirant, sinó que ens està mirant, aquest vocatiu pren un significat addicional, que seria el que tenim en aquest cas. També m'agrada molt aquest necessito molt vi blanc per cantar públic, ara, aquesta dislocació que també en català fem amb molta freqüència i encara més en llengua col·loquial. I un altre fragment que és molt interessant, i un altre aspecte, perdó, una altra característica de la llengua col·loquial que he trobat bastant en el corpus, aquest canvi de codi. I això no vull dir que de sobte estiguem parlant i fem una interferència del castellà, és a dir, un bueno, per exemple, sinó que conscientment els parlants canvien de llengua momentàniament, normalment per fer servir expressions fraseològiques, sobretot, o expressions així bastant fixades, i que resulta molt curiós. És més curiós encara que normalment això passa del català al castellà, però, com hem vist el primer exemple que he buscat, que he trobat, doncs també passa amb l'anglès, ara fins i tot. Doncs aquí tindríem mae mia, no? En lloc de mare meva, no? en castellà, sí, un marrón. I a més, acaba ràpid, aquí una mare i una filla que estan parlant de què fer quan estàs a punt d'aparcar i tens un cotxe darrere. I a més, acaba ràpid. Que te vienen por detrás? Pues te vas. Perquè si no tens prou collons, no, això ho fas tu. Tu te'n vas quan algú està tocant molt els collons i no pots entrar bé. Fixem-nos que els collons també surten bastant en la llengua col·loquial. Hòsties, el que es diu hòsties, aquí he marcat aquesta expressió reiterativa que també és bastant freqüent en llengua col·loquial. Hòsties, el que es diu hòsties, no hi ha? No, que diuen que no hi ha, que no noten la crisi. Tus huevos, que no noten la crisi. L'han de notar. Que, òbviament tenim altres expressions en català per dir això i en aquest cas, a més, és una família que és marcadament catalanoparlant. Per tant, crida molt l'atenció l'ús d'aquests canvis de codi que de fet, s'hauria d'explorar una mica més. Aquí us he posat les referències que he trobat amb alguns exemples, però sembla que encara és un terreny que s'hauria d'explorar. I un exemple que m'agrada molt especialment, un amic que amb un grup d'amics diu, ell deia que no, però avui en dia tothom sap el que són les vacaciones de primavera, o no? No, no creguis. Jo no en tinc ni idea de què és això. Jo tampoc, no, Veiem, doncs, que aquest amic 1 ha fet un fail, si en podíem dir així, no? Ha donat per fet que tothom sabria una cosa que no sap
I quan se n'adona, i fixeu-vos que és una situació molt incòmoda des del punt de vista de la pragmàtica, es diu que la imatge d'aquest parlant, d'aquest amic, s'ha vist perjudicada, no? Perquè ha comptat amb una cosa que no era, però la reacció és molt graciosa i, de fet, se'n surt amb aquest humor amb el qual s'ataca ell mateix. Ara podria dir coses com adiós mundo cruel o algo, no? No és adéu món cruel, és adiós mundo cruel. Segurament potser perquè en les pel·lícules més dramàtiques en què està pensant són en castellà, no ho sabem, però sí que hi ha en un discurs que és marcadament en català, de sobte, aquest canvi de codi. I aquí en tenim un altre. A mi el corre per corre és el que em fot mandra. Fixeu-vos també que sintàcticament hi ha moltes marques que Lluís Perató ja descrivia, aquest l'1. Jo penso, pa què? Em quedo a casa. Val, ho entenc. I el fer spinning per fer spinning? Sí, no, aviam. És molt personal, saps? Jo cadascú. I aquí fixeu-vos que hi ha diferents trets i aquest val, un altre cop de l'amic que està, accepta, diguem, l'argument que li dona. I aquest discurs referit, però no l'altre dia la meva mare em va dir que, sinó jo en aquell moment vaig dir per què em quedo a casa, que també és un tret bastant freqüent. Hi ha després aquest sí, no, que si l'analitzem en fred no té cap mena de sentit, perquè o bé hi estem d'acord o bé no hi estem d'acord, és aquest sí, no, aviam, per arribar, és molt personal, saps, i acabar-se defensant, que també doncs, es donen molt en llengua col·loquial. I pel que fa als actes de parla, i aquest és l'últim aspecte del qual vull parlar, que m'estic allargant una mica, el que ens trobem molt sovint en llengua col·loquial és el que ja havia observat Antonio Briz per al castellà, que és que efectivament sembla que aquesta proximitat que es dona entre els parlants, aquesta igualtat que hi ha, permet que l'expressió d'actes de parla, que en segons quins contextos es podria considerar que són potser una miqueta conflictius, es puguin expressar de manera molt més directa. No hi trobem atenuació lingüística, tot i que sí que és cert que, ara de fet, amb tot l'estudi de la multimodalitat que està creixent tant, s'hauria d'explorar exactament si potser aquestes marques d'atenuació no són lingüístiques, però són d'algun altre tipus. Per exemple, aquí tenim un grup d'amics decidint si han de marxar del terrat on estan fent una calçotada a l'aire lliure perquè s'acosten uns núvols que amenacen no ens pluja, i fixeu-vos que estructures com que no, Georgina, que ens passaran pel costat, una amiga fins i tot, a veure, senyors exagerats, no? Que òbviament no és un insult, però està dit, encara que sigui una espècie d'atac, està dit amb molt de carinyo, que no, que darrere en venen. Fixeu-vos, a més, un altre cop aquests solapaments de molta gent parlant alhora. Qui l'ha posat el pa a la brasa, en aquest cas? Nosaltres? Pues mal fet. Està tot crematge. Ah, això es rasca. No, no es rasca, no. I fixeu-vos que tot i que és categòrica aquesta negació del final, doncs és perfectament permissible, quan potser en altres contextos no seria o no s'expressaria d'aquesta manera. En aquest cas, poso àvies, o sigui, potser tècnicament no són àvies, però són allò dones de la tercera edat. I aquest gos tan gros que porta la teva neta, el tenen a casa, aquest gos? Sí. Bueno, no és tan poc. No és tan gros. No és tan gros. Ah, és mitjanet. És mitjanet. Potser és que la foto està, i aquí és molt graciós, perquè tenim primer aquest no és tan gros, més categòric, amb aquest eco, no? aquesta repetició que abans hem comentat, i després arreglar una miqueta més mitjanet, i tenim aquesta terminació de diminutiu, que també és habitual en llengua col·loquial i en altres registres també, per intentar atenuar una mica aquest desacord. Una altra discussió entre mare i fill intentant convèncer la filla que el gos que han vist era gran o no. No, no era. Era molt gran. El gos és així. No, perdona, era molt gran. Fixeu-vos que és directament ara un, ara l'altre, expressant el seu punt de vista sense cap tipus d'atenuació. I aquí un altre exemple, i a més a mi aquest m'agrada molt, però és molt prototípic de família, és una mare amb les seves dues filles aconsellant-les sobre quin calçat s'han de posar perquè han d'anar a vendre roses a Passeig de Gràcia el dia de Sant Jordi. Llavors, la mare amb aquesta recomanació, no? No aneu planes, no? Que se't destrossen els peus. I és molt curiós aquí veure com la filla 2, que és la petita, intenta atacar la seva germana gran, no? Dient que les sabates que trien no són adequades i, doncs, no són elevades aquestes, que no t'estic dient amb les Múnich, va, que són planes. Vale, ja em posaré les botes, no? I aquesta exclamació i aquestes exageracions, però que no deixen de ser prototípiques d'aquesta relació familiar, o almenys d'un nucli familiar que sembla bastant ben entès.
I finalment, doncs, casos també n'hi ha bastants d'ironia i tot el que és hipèrbola i humor. En aquest cas, un matrimoni que porta, que, doncs, que fa molts, molts anys que està casat. Diguem que l'avi li retreu que l'avi es pensa que és immune a totes les malalties i refredats. Bueno, tu també te'n constipes i et mores de fred. És el mateix. És el mateix. No, no te'n constipes. No, aquest any m'he constipat una vegada. Pues ja està. Però perquè vaig passar fred, serà per això. No? I són aquestes, diguem, són lluites, però que no són lluites realment, i que el que fan amb aquesta, sent tan directes i tan poc atenuades, és de reflectir la bona relació que hi ha entre, entre els parlants. I aquí també fem broma una família de com aquesta promesa que el pare les anirà a buscar quan sortin d'anar a vendre roses a Passeig de Gràcia, no passarà si hi ha partit del Barça, perquè el pare, doncs, és molt, molt seguidor del Barça i, per tant, sí, el papa, si fan futbol, hi anirà molt. Òbviament, dient que no hi anirà en cap moment. Espera't, asseguda, diu el mateix pare. I fins i tot en aquest últim exemple, no, en què el pare es victimitza encara més després de l'atac del seu fill, que diu que si és ell qui cuina, doncs no, deixa la cuina fent un desastre, no perdona, el papa renta fent servir aquesta tercera persona quan realment s'està referint a ell mateix. I finalment un germà rient-se d'alguna manera el desconeixement de la germana pel que fa a un aspecte econòmic que no en sabia res, però que no, Paula, que això es fa per ordinador, per favor, i s'imprimeix. I aquí no hi ha malícia, simplement aquesta exageració de la indignació. I amb això espero haver-vos mostrat uns quants fragments que inspirin com és la llengua col·loquial pel que fa als aspectes pragmàtics que a mi tant m'agraden. Molt bé, Alba, doncs gràcies. Si deixes de compartir i li donem pas al Jaume, intentem ajustar-nos. Alba, t'has passat una micona, però no passa res. Però intentem ajustar-nos al temps que vam pactar per poder deixar pas després al diàleg i aleshores, si de cas, ja podrem recuperar coses que ara potser quedin només una mica apuntades. Doncs, Jaume, els diccionaris. A veure si ho aconsegueixo, per ajustar-me una mica al temps. A veure, espero que això ara es vegi bé. Molt bé, doncs a mi em toca parlar una mica de la llengua col·loquial. Jaume, perdona, posa-la en mode projecció. Sí, està en mode projecció, no ho veieu bé? No. Espera't. Que es veurà millor. Un segon. Espera't. Veiem una finestra aquí. Ara sí o ara no? Ara has d'anar a buscar el botonet, l'últim botonet, el del costat del percentatge. Ara ho veieu bé? No. No. Hòstia, doncs espera't. Perquè... Si fas F5, no? Sí, espera't. Això. Acabo de fer F5, no es veu, eh? Fes-ho per baix. Espera't un moment, deixo de compartir un moment. Bueno, si no ho fem així, no passa res. No, espera't, una finestra. Per no fer l'espoiler de saber quantes diapositives queden. Espera't, compartir. Ara, jo és que a baix només tinc deixar de compartir o ocultar. Si vull fer-ho en presentació, és a dir, ara no ho veieu bé, eh? Ho veiem, però no ocupa tota la pantalla. L'has de posar en presentació abans de compartir-la. Ah, amic. Espera, doncs, que això no ho sabia. Deixar de compartir. El poso en presentació. Va, bé. Espera't un moment. Són coses del directe. Sí, noi. I a veure si ara... Espero que sí. Ara anem bé. Ara sí. Doncs vinga, va. Fem-ne via, que ja hem perdut prou temps. A veure, us presento els diccionaris amb els quals he basat una mica la presentació que us faré, que són els diccionaris habituals de consulta actualment, de referència. Els tres primers, el primer és el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el segon és el de l'Enciclopèdia, el tercer és el valencià. Aquests tres són segurament els més consultats habitualment i són els més fàcils de consultar també perquè es poden consultar en línia i tothom hi pot accedir des de qualsevol lloc del món. La consulta, aprofito per remarcar que la consulta del diccionari de l'enciclopèdia
fins fa uns anys, em sembla que es pot fer des d'un altre portal que és diccionari.cat, la versió que està actualitzada és la de l'enciclopèdia. Aleshores, els altres dos diccionaris, el Gran Diccionari 62 és un diccionari que malauradament només tenim un paper, fa molts anys que s'està reivindicant, a veure si algú algun dia ho pot publicar en versió digital, que seria molt útil, però de moment sembla que no serà possible. És un diccionari molt interessant perquè va incloure al seu moment moltíssima llengua, moltíssimes expressions i paraules col·loquials. I l'últim, el diccionari manual de Vox, també és molt interessant perquè ha inclòs també força lèxic col·loquial i, tot i que és accessible per internet, no és gratuït, diguem-ne. Així com els tres primers sí que són gratuïts, aquest no és. Molt bé. On som? Doncs som aquí. L'ús de les marques de baix registre en els diccionaris és un merder de collons. Poso baix entre parèntesis perquè no és habitual que els diccionaris incloguin marques de registres alts. L'excepció la podríem trobar amb el Vox, per exemple, que inclou la marca culta per les paraules d'ús molt formal. És un merder de collons. Doncs mireu, aquí teniu un exemple de per què és un merder de collons. La paraula merder té totes aquestes marques en els diferents diccionaris. Popular, col·loquial, familiar i, a més, en el Gran Diccionari de la Llengua Catalana de l'Enciclopèdia té la marca figurat, però que no és marca de registre, per tant, podríem dir que no té marca. Aquestes tres marques hi hem d'afegir aquesta altra, la marca vulgar. De collons, en el valencià i en el 62 no tenen marca i en el Vox no apareix. Això de si apareix o no apareix és un aspecte que veurem més endavant en el punt 1.2, però ja ens indica una mica que, en fi, no tot surt a tot arreu. Molt bé, si ens fixem una mica en les diferents marques, en el DIEC 2 trobem que fa servir la marca popular i la marca vulgar, però, a més, fa servir com a observació els termes pejoratiu i despectiu. Quan dic marca, em refereixo al primer exemple que teniu a baix. Trempar, al costat apareix la marca vulgar, això és una marca, és a dir, la marca, la parauleta, l'abreviació que apareix al costat de l'entrada o bé de la definició, de l'excepció. Quan és observació, en definició, doncs, és l'exemple de gavatx, francès dit despectivament. No és pròpiament una marca, sinó que és una observació inclosa en la definició de la paraula. Molt bé, doncs en el dia trobem aquestes. En el diccionari de l'enciclopèdia n'hi afegim una altra, col·loquial popular i vulgar, i a més s'hi afegeixen com a marca, en aquest cas, pejoratiu i despectiu. En el valencià es redueix una mica la cosa, tenim col·loquial i vulgar, i ara no sé si és pejoratiu o és despectiu, un es fa servir com a marca i l'altre es fa servir com a observació. En el 62 es redueix moltíssim la cosa. Bàsicament, només fa servir familiar, que en aquest diccionari familiar, ho veurem més endavant, és sinònim de col·loquial i també fa servir pejoratiu. I, finalment, el Vox, tenim que fa servir col·loquial malsonant, és l'únic d'aquests diccionaris que fa servir aquesta marca, malsonant, i, a més, també fa servir despectiu. Aquí veiem una mica el còmput d'entrades amb algunes d'aquestes marques en els diferents diccionaris. He triat aquestes, popular, vulgar, col·loquial i malsonant. I veiem això, que el que en té menys, de menys a més, seria DIEC 2, el Vox, el diccionari de l'enciclopèdia i el valencià. La diferència crec que és bastant notable. El DIEC són 343 entrades amb aquestes marques de baix registre. El diccionari valencià doncs és pràcticament 5 vegades més o 4 vegades més. Ens n'anem pràcticament a les 1.500. Aquestes marques en el DIEC i en el valencià les podeu trobar vosaltres mateixos en el cercador avançat que hi ha a la web dels diccionaris. En el cas de les de Vox i de les del Gran Diccionari d'Enciclopèdia, me les han facilitat les editores d'aquestes dues editorials. Les marques del diccionari 62, esclar, aquestes no he pogut parlar amb l'editorial i no les podem saber perquè com que només està en paper, doncs, però esclar, aquí hauríem de tenir una altra marca que és familiar,
i hauríem de veure quantes vegades apareix, que jo crec que són bastantes. Hi ha un gran interrogant, que és l'absència de marca. És a dir, molt bé, està molt bé, tenim comptabilitzades les paraules que tenen la marca popular o vulgar o col·loquial, però quantes paraules hi ha que no tenen marca en el diccionari? Doncs són bastantes. El DIEC, per exemple, en pilotes no té cap marca. Passar-s'ho bomba no tenen marca ni el DIEC ni el diccionari de l'enciclopèdia. Fer el préssec ni el DIEC ni a Vox. La putada no té cap mena de marca al diccionari 62. Això no ho podem saber. Sí que és veritat que normalment, és a dir, no hi solen haver diccionaris que evitin la marca, però el diccionari descriptiu de la llengua catalana no té cap marca de registre. És l'únic diccionari, que almenys que jo tingui referència en català, que no té cap marca de registre. Ha optat per això. Aleshores, el criteri aquí queda una mica a mans de l'usuari. No? Jo penso que està bé donar la marca, perquè és una orientació de cara a l'usuari i que faci servir la paraula quan toca i no quan no toca. Si analitzem una miqueta algunes d'aquestes marques, el significat d'algunes d'aquestes marques, veiem que popular vol dir que és corrent en la llengua parlada i vulgar, que és propi del llenguatge parlat. Per tant, d'alguna manera serien sinònimes aquestes dues marques. Però vulgar és una paraula polisèmica, perquè com trobem a les instruccions d'ús del diccionari valencià, diu que s'aplica a mots considerats habitualment malsonants, especialment, en l'última línia, aquells de caràcter escatològic o sexual. I, en canvi, si anem al Vox i veiem... El Vox no fa servir l'etiqueta vulgar, com hem dit, sinó que fa servir l'etiqueta malsonant, i diu, per ells, malsonant, diu, entenem aquells mots l'ús dels quals es pot considerar ofensiu, paraules que poden resultar grolleres, vulgars, és a dir, malsonant i vulgar també acaben sent una mica sinònims. Però al mateix temps, vulgar pot voler dir dues coses diferents. Pot voler dir o malsonant o pot voler dir propi del llenguatge parlat. Clar, quan entrem en termes de malsonant i de groller i d'ofensiu, això és una qüestió, penso, força subjectiva, perquè el que per mi o el que pels meus pares, que són creients de tota la vida, doncs, per exemple, un hòstia o una hòstia puta pot ser molt malsonant i molt ofensiu, doncs segurament per mi o per una altra persona no ho serà tant i per algú no ho serà gens. I, per tant, entrem en termes, penso, força de subjectivitat. Les altres dues marques, familiar, tant en el 62 com el Gran Diccionari de l'Enciclopèdia, familiar remet a col·loquial, per tant, són sinònims. I col·loquial és propi de la conversa informal. Informal és un terme que sortirà una mica més endavant. I la conversa, fixeu-vos que en tot moment estem parlant, la conversa, llengua parlada, llenguatge parlat, estem parlant en tot moment de llengua oral. Però... jo em pregunto, realment el baix registre de la llengua col·loquial és només llengua oral? Doncs no, com apuntava abans l'Alba, avui dia doncs, va més enllà de la llengua oral. Les xarxes socials, whatsapps, en fi, va també amb llengua escrita. Molt bé, tot aquest batibull i tot aquest merder d'etiquetes que veiem ens porten incongruències internes en la mateixa obra o entre obres de la mateixa institució. Per què, per exemple, en el diccionari de l'enciclopèdia, pixar és vulgar i cagar no té marca? Té sentit que en el Vox emprenyar o emprenyar-se sigui malsonant i, en canvi, emprenyat sigui col·loquial? En el 62, cony és familiar i, en canvi, cony no té marca. Té sentit que en el valencià cagarada sigui col·loquial i, en canvi, tifa sigui vulgar? Per què la GIEC, la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, diu que el sufix menta pertany a registres informals i, en canvi, en el DIEC no tenen marca de registre ni enraonamenta ni xerramenta? Sembla que haurien de tenir doncs, una marca, la que sigui, però que indiqui que és llengua informal. Doncs no. Molt bé. Deixem de banda les marques i entrem en un altre aspecte, que és la presència del llenguatge col·loquial. En els diccionaris és un pou de sorpreses. És un pou de sorpreses. Per què? Doncs perquè hi ha paraules que les trobes en tots els diccionaris, torre collons és en els 5 diccionaris, hi ha paraules que no les trobes a cap dels 5 diccionaris, xulo, això és molt xulo, molt bonic, doncs això no és a cap d'aquests diccionaris. Hi ha paraules que les trobes en un diccionari, la birra, el verb molar, això mola molt, doncs només el trobes en dos diccionaris,
col·locar-se en el sentit de produir eufòria, una substància, doncs, en tres diccionaris, i tot Déu el trobes en quatre diccionaris. Fa 15 dies s'han donat d'alta, s'ha actualitzat el DIEC i s'han donat d'alta una sèrie de paraules i expressions, més d'un centenar. Algunes d'aquestes paraules i expressions pertanyen al registre que estem tractant, a la llengua col·loquial. Doncs bé, algunes d'aquestes paraules els hi han posat marca popular, per exemple, cardat, fotut o clatellada. Però, en canvi, no s'han quedat sense marca fumut, fer el ronso, sol com un mussol o avall que fa baixada, quan són expressions ben col·loquials, totes elles. Doncs, unes els hi han posat marca i d'altres no. Que una paraula no surti al diccionari no implica que sigui incorrecta, evidentment, però pot crear inseguretat entre els usuaris. Fixeu-vos, al DIEC no apareix cap d'aquestes paraules. En fi, aquestes a mi no em plantejarien cap mena de dubte, les veig totes força genuïnes, peti-qui-peti, la mani, manifestació, l'escurçament. No, és que això és una cosa que ens ve del castellà, perquè en català tradicionalment escurcem eliminant la part del principi. Bueno, també tenim la moto de la motocicleta, no? Vull dir que és un fenomen al qual podríem arribar-hi, la mani. El verb llepar, no? De sortir perjudicat d'alguna cosa, mala bufa, hostiar derivat d'hòstia, fotre's de lloros, doncs això no apareix al diccionari. Aquí hi ha un altre pack que és una mica més controvertit, si voleu, perquè aquí entrem en el tema de la interferència. Tot allò que fa tuf d'interferència, especialment del castellà, doncs em sembla que costi més d'acceptar-ho. Clar, què passa quan et trobes una paraula o una expressió com aquesta, que no és el diccionari, hosti, això és bo, no és bo, això es pot fer servir, no? Molt bé, doncs quan trobes que hi ha una sèrie de fonts, una sèrie de diccionaris, d'altres diccionaris, doncs que ho recullen, mira, com a mínim dius, bueno, hi ha algú que ho recull i és una font, no? És una font que t'ajuda a poder-ho fer servir o dir, mira, doncs està avalat per algú. Però, en canvi, hi ha altres paraules que no es recull cap dels altres diccionaris. Aquestes quatre, per exemple, no estan recollides enlloc. Què passa, aleshores, amb aquestes paraules? Bé, jo, de totes aquestes tres llistes que us he passat, la meva visió, la meva opinió personal, és que penso que haurien d'entrar totes en el diccionari, en un diccionari general. El que està clar és que no hi ha criteris clars i objectius per decidir què s'inclou o no als diccionaris. Què incloem? El que es crea per mecanismes interns? Home, doncs si tenim en compte aquest criteri i sembla que els de la primera columna els hi hauríem d'entrar tots, perquè això està generat des de dins de la llengua, no? Què fem? Què incloem? El que fa anys que es fa servir? Quants anys ha de fer que es fa servir per incloure-ho? Perquè, tonto, fa segles que es fa servir en català, està documentat des de fa segles. Guai, es fa servir des de fa diverses generacions, també. Almenys 40 o 50 anys ben bons els deu fer. Per tant, quant de temps ha de passar? Podem acceptar o podem incloure al diccionari el que és usat per escriptors, per exemple, quins escriptors, no? Els que tenen la Creu de Sant Jordi, els que han publicat més de 5 llibres, en fi, és controvertit això, que no hi ha criteris clars. Amb el que us acabo de dir, que jo inclouria totes aquelles paraules al diccionari, no vull dir que tot s'hagi d'incloure al diccionari. Hi ha paraules, sobretot del castellà, que no cal incloure-les perquè tenim alternatives ben mostrades. I aleshores aquí entra un altre aspecte de lexicografia, que és el diccionari castellà-català. A veure si allà trobem alternatives bones, adequades, etc. Allò que moltes vegades dius, hòstia, això com es diu, o si ho dic bé o no ho dic bé, o si es pot fer servir, etc. Molt bé, doncs hi ha expressions i paraules per les quals tenim alternatives perfectament vàlides. Hacer el primo en castellà equival a fer el préssec. També podríem dir fer el paperina, però vaja, o un altre segurament, però al diccionari trobem fer el préssec, doncs escolta, perfecte, ja no cal que donem per bo fer el primo, no? Si tenim fer el préssec. Sobar, doncs escolta, tenim un equivalent perfecte amb el verb clapar. Ara, hi ha equivalències que no acaben de ser del tot reeixides. L'equivalent per fondon,
cul gros, hòstia, jo no sé si ho diria, no sé si ho faria servir això, no? Aquest home està, o és cul gros, no sé, potser jugaria més amb que fa panxa o fa panxeta, o una pàjara, no? Els ciclistes que quan els agafa una pàjara, un defalliment, hòstia, aquí perdem el registre, potser podríem jugar amb desinflar-se, no? Que també té. I aleshores ens anem a paraules que no trobem al diccionari castellà-català, per exemple, aquestes tres, rajar, poner a huevo, subidón, dius, hòstia, i això com s'ha de dir en català? Això, doncs, aquesta reflexió, no? Que cal actualitzar el diccionari castellà-català d'enciclopèdia, que és de consulta habitual, però que és antic, que és, diria que l'última actualització que es va fer és del 2005. Tot això ens porta a que l'Optimot fa una mica la funció de diccionari castellà-català. No? Aquestes tres paraules i expressions que us posaven fa un moment, subidón, poner a huevo, rajar, doncs tenim tres fitxes de l'Optimot que donen tot una sèrie d'alternatives doncs, per dir-les en un català una mica més genuí. I a part, l'Optimot té una etiqueta, que és variants col·loquials, de tant en tant fa piulades amb tot de paraules i expressions d'aquest doncs, àmbit. No? Molt bé, ràpidament, em queden 5 minutets, més o menys. D'on venim? Fins ara hem vist una mica on som, pel que fa a les etiquetes, pel que fa a la inclusió no, en els diccionaris. D'on venim, molt ràpidament? Doncs venim d'aquí, de Pompeu Fabra, fa un segle, el Diccionari General de la Llengua Catalana, tal com ens expliquen Ginebra i Solà, diu, evita tant com pot entrar paraules o significats de registre informal perquè les directrius noucentistes de l'època estaven orientades a fer dels ciutadans persones cultes ben educades de parlar polític. Totes aquestes paraules que teniu aquí en vermell no surten en el diccionari de Fabra. Les tres últimes surten, l'hòstia, el pardal i la figa, però no surten, l'hòstia no surt ni com a interjecció ni com a sinònim de bufetada o el que sigui, pardal surt com a ocell però no surt com a sinònim de penis i figa no surt com a sinònim de vulva. I totes les altres paraules no hi són. Altres paraules, Fabra, no té més remei que entrar-les, però de vegades no hi dona marca. Per exemple, estan sense marca, caga dubtes, cagar, colló, mamarratxo, que sí que indica que és que ve del castellà, però en canvi no hi dona cap mena de marca, o pixar. Tenen marca familiar aquestes altres, trobem la marca vulgar i de vegades també fa allò que dèiem d'observació en la definició, sense marca però amb una valoració. Un cos és terme despectiu per infant i criatura. Molt bé, el DIECU, el 1995, el Diccionari d'Instituts d'Estudis Catalans, va incorporar totes aquestes paraules que Fabra no incluïa, les que en la diapositiva anterior estaven en vermell, les va incorporar totes i va canviar la marca familiar de Fabra per popular majoritàriament. Enciclopèdia Catalana, prèviament al Gran Diccionari de la Llengua Catalana del 99, em sembla que era, o del 98, va treure el Diccionari de la Llengua Catalana, 10 anys abans. I aquí va donar-hi moltíssimes marques, tantes marques que arribem a trobar tres marques diferents en una mateixa paraula. La paraula merda, segons el significat que té, la podíem trobar com a vulgar, com a familiar o com a popular. I, finalment, l'Alcover Moll introdueix la marca grosser, que la marca grosser vindria a equivaldre una mica a la malsonant que vèiem en el box abans. Molt bé, cap a on anem o, com, o cap a on hauríem d'anar? Pel que fa a les marques de registre, doncs hi ha dues opcions. O hi posem marca o no hi posem marca, que és el que ha fet el descriptiu. Jo ja us he dit abans que penso que posar-hi marca orienta i penso que és el que s'hauria de fer. Si s'opta per donar marca, doncs hem vist la tendència actual a fer servir l'etiqueta col·loquial. Per què no la fem única i prescindim de popular, familiar, vulgar, que a part de fer un tuf, penso, una mica de passat, a part, ostres, es trepitgen i sembla que tenen no vulgar, que té, pot voler dir dues coses diferents, per què no tirem per col·loquial? El 2012, l'Institut d'Estudis Catalans va treure uns criteris aprovats per la secció filològica per classificar les paraules pel nou diccionari normatiu de l'IEC. Encara no s'ha començat a fer, però quan es comenci a fer, en principi s'hauran de seguir aquestes directrius. En aquests criteris parla de tres registres, el registre formal, registre neutre, registre informal. Molt bé. Per les paraules el que pertany al registre formal, que és el llenguatge culte, hi posaran la marca formal. Totes les paraules cultes duran la marca formal. Les paraules que són registre neutre no portaran cap marca. I dins del registre informal, les paraules que pertanyen al llenguatge col·loquial
durant la marca informal, les que pertanyen al llenguatge vulgar, durant la marca informal més un comentari, argot igual i el llenguatge infantil igual. És a dir, segons aquestes directrius, totes les paraules col·loquials en el nou diccionari normatiu portaran la marca informal, no col·loquial, sinó informal. Una possible alternativa a aquests criteris, doncs, escolta, mantenir-ho tot tal com està, però donant marca col·loquial a aquests tres casos, col·loquial, vulgar i argot, escolta, per què no fem col·loquial? I creem, aleshores, una altra marca que sigui infantil, que seran, em sembla que són, 12 o 15 mots que duran aquesta marca. I això permetria posar un comentari opcional, si es volgués, que fos malsonant, o fos ofensiu, o fos despectiu, o fos el que es volgués. Aquesta opció col·loquial infantil és la que ha fet servir, per exemple, el diccionari valencià. Pel que fa a la incorporació de lèxic i fraseologia col·loquials de diccionari, i amb això ja anirem acabant, penso que un diccionari general, en aquest cas el DIEC 2, coixeja quan no està ben equilibrat, quan conté centenars de mots de dubtosa utilitat. Aquestes tres paraules jo no les he fet servir mai i difícilment les faré servir mai. Adult, apropinquar-se i roba de pare i mare. Hi ha milers de tecnicismes d'extrema especialitat, és a dir, terminologia, que són paraules molt útils per la gent que es dedica a la biologia, a la física nuclear o a la filologia, fins i tot, o a l'especialitat que sigui, però que les faran, que es fan servir molt poc. Conté totes aquestes paraules i, en canvi, hi ha centenars o fins i tot segurament milers de llacunes en paraules i expressions col·loquials. No trobem en el DIEC cap d'aquestes paraules, ni guiri, palla, friqui, merci, el tio, tia. No hi ha com a oncle, sinó que com en el sentit de paio. No? Com a oncle tampoc hi és, tio almenys, tia sí. I tampoc hi ha cap de les expressions de sota, fer el llit, vendre el moto, perdre oli, etc. Però és que no és només el DIEC. En els altres diccionaris també hi han forces llacunes. Totes aquestes paraules no són a cap dels diccionaris que hem anat veient en aquesta presentació. Xulo, àrbit, etc. Sí que les trobem, sempre ens quedaran doncs, altres fonts. No? En aquest cas, l'ESADI, el portal lingüístic de la Corporació Catalana de TV3 i de Catalunya Ràdio, vaja. El diccionari de sinònims de frases fetes conté molt llenguatge, molta fraseologia col·loquial i no col·loquial, però la col·loquial també hi és. Doncs això, sí, moltes vegades, si no ho trobem en els diccionaris, hi ha altres fonts que són complementàries. Acabo, ara sí, amb una citació de Josep Pla, de fa 70 anys. La part que ocupa en la nostra vida de relació l'automatisme col·loquial és enorme i és sorprenent com aquest no hagi promogut més interès. Podem dir que avui dia sí que hi ha promogut interès, ja fa temps que ha promogut interès, però que potser ens cal anar una mica més enllà. Penso que podria treballar-se una mica més i podríem anar més enllà. I fins aquí. Doncs moltes gràcies, Jaume. T'hi has ajustat molt bé. Doncs ara la Carlota s'apropinquarà el col·loquial literari. No, era per fer la broma. És que apropinquar trobo que és un verb deliciós. És horrorosa. Faré el que pugui. Bé, gràcies també per pensar en mi, per tenir-me aquí. I aniré al gra perquè he mirat quan tardava i si vaig a tota castanya i estic 18 minuts. Així que anem per feina. Bé, primer de tot, quan parlem de català col·loquial, com a escriptors tenim el drama que, clar, català col·loquial en principi, com hem anat dient i hem anat dient, sempre parlem d'un català que és oral o que parteix i neix d'un català oral i d'un català informal. Quan escriure és tot el contrari, és un registre escrit i un registre formal. Per tant, qualsevol mena de recreació de la col·loquialitat per escrit és una mena de falsejament. No? Mai serà realment un català, clarament un col·loquial. De fet, qualsevol mena de literatura ja és un falsejament. Perquè, per exemple, quan escrivim diàlegs, no imitem la realitat. No hi posem totes aquestes repeticions, vacil·lacions, incorreccions, agramaticalitats. Tot això no ho posem perquè seria avorridíssim. Per tant, quan escrivim, la literatura no és la realitat, sinó que crea una realitat nova i crea també una realitat lingüística nova amb unes convencions pròpies. Per tant, quan parlem, jo parlaré del que són les convencions del que creiem que és el català col·loquial. Al final és això. Per tant, parlem de les convencions, de què acceptem i què no acceptem per escrit del català col·loquial, com ho acceptem i per què. Aquest seria una mica el punt de partida.
El català col·loquial, què ens passa? Que el català col·loquial és molt esmunyadís, no? Diguéssim, tu te'l mires i canvia de composició constantment, no? Això és com l'aigua, que l'analitzes un dia, però l'endemà et fan un vessament de purins i canvia del tot, no? I de purins, a la nostra llengua, doncs en tenim molts, segurament masses. Llavors, clar, a més, què passa més amb el col·loquial? Que hi ha moltes variacions en el temps, no? Perquè va evolucionant molt, diguéssim, molt diferent el col·loquial d'ara que el de fa 10 anys, que el de fa 20 anys, canvia constantment. Hi ha moltes variacions en l'espai, no? La llengua comuna, la llengua estàndard, que no existeix, el que fa és arrenar. Quan tu vas al català col·loquial, has de baixar a la concreció, has de baixar el català col·loquial de l'Empordà, segurament no és el mateix que el de Vic, i això també marca la col·loquialitat. I després, el català col·loquial de cada individu també és diferent, no? Ja hi ha l'idiolecte. Per tant, què ens passa? Que quan parlem de català col·loquial hem de parlar de catalans col·loquials, perquè n'hi ha molts. Estem parlant d'una fragmentació que d'alguna manera volem sistematitzar per poder-ho escriure i poder tenir aquesta convenció de la que us parlava. Un dels drames, esclar, és el drama dels diccionaris. No? Els diccionaris, quan escrius, jo tinc 18 pestanyes obertes sempre, sempre. No? Vull dir, m'agrada molt mirar diccionaris, no? I l'espinal i l'alcubemoll, perquè si vull fer servir una cosa, si trobo algú que ho avala, em sento millor, no? Vaig al corpus a veure des de quan es diu, o el diccionari descriptiu, no? Bueno, és una cosa malaltissa ja, segurament perquè com que vinc de la traducció ja vinc una mica malalta, no? Però clar, els diccionaris no tenen la solució. I com a traductor, diguéssim, si jo hagués de traduir del català, seria molt traumàtic, perquè realment quan no tens aquestes marques, jo les faig servir molt quan tradueixo d'altres idiomes per situar-me. Quan no les tens, anem molt perduts. Per tant, per difondre la cultura catalana fora, necessitaríem aquestes marques, perquè quan ens tradueixin, sàpiguen sempre quin matís hi ha. Però bé, això ara ho he afegit de més. Llavors, el català també què és? És com un cavall desbocat, no? És un cavall que es va embrutant amb tot el que troba pel camí, no? Perquè és una llengua molt contaminada, interferida, hem de dir, però bueno, contaminada, és la paraula, jo crec, pel castellà i per l'anglès, i cada dia més. A més, com que és col·loquial, no se'l pot sotmetre, no? Ni amb regnes, ni amb esperons. Ell va al seu aire, per molt que tu vulguis que soni molt bé i que hi hagi institucions com el Tercat, no? O com l'Optimot, que intentin no, normalitzar i trobar termes per coses, no sé, l'autofoto per la selfie, és collonut que hagin trobat un terme, però clar, no el farà servir ningú. Però molt bé que algú ho intenti almenys, no? Perquè de tant en tant hi ha algun que sí que arrela i anem salvant la llengua mica en mica, anem posant aquestes tiretes. Tirites, tirites. Bé, en tot cas, què passa amb el català col·loquial? Que nosaltres ens imaginem que tenim un cavall, no?, desbocat, que és lluent i poderós i maco, i el que passa és que està brut i cansat. No? I això és una mica el que ens passa. En definitiva, el català col·loquial és una llengua molt variable i molt contaminada. A més, en el cas específic del català, quan escrius et trobes amb dues coses que són molt evidents. La primera, que és molt difícil escriure en català col·loquial i que soni genuí, que soni natural, que soni versemblant, no? Perquè de seguida topes amb el castellanisme que no el vols posar, no? Amb alguna mena d'estructura que no està acceptada, tot això, i tot això fa que estiguis escrivint com si tinguessis un sol dit, no? I ho fa més complicat. I com a escriptor, ets molt conscient en tot moment, has de fer aquest esforç per trobar un català que sigui natural, que en realitat no existeix. O sigui, per crear aquesta falsa convenció de naturalitat que coli quan la llegeixes i que no violenti massa la llengua, d'alguna manera. Però una cosa que és molt, molt específica, no mala del català també, és, bueno, clar, això no passa amb altres llengües. Altres llengües tenen el registre col·loquial, ho fan servir i ja està. Nosaltres no. Tot el registre col·loquial està més emmerdat que tota la resta. No? La segona cosa que passa és que escriure en català, vulguem o no, és un acte polític. No? És a dir, jo no parlo de si ets independentista o no ets independentista. Escriure en català és polític per què? Perquè des que el moment que tu has de triar quina convenció tries per reproduir, per recrear aquest col·loquial, això té unes implicacions. Per exemple, podríem no fer l'esforç d'evitar els castellanismes, no? I intentar escriure amb el català tal com és. Per què no ho fem? Perquè, en el fons, hi ha una voluntat de construcció de llengua. Hi ha una voluntat de demostrar que hi ha un català que pot arribar a tot arreu i que ho podem fer tot. I ja sabem que la vida real no és això, però, repeteixo, la literatura no és la realitat. És crear una nova realitat. És un element més per intentar crear un català que no existeix, no? Per intentar que el lector se'l cregui, no? Que l'usuari se'l cregui. Llavors, què fem amb tot això quan escrivim? On ens trobem, el col·loquial? Bàsicament ens el trobem a dos llocs. Bé, no parlaré d'escriure teatre perquè, diguéssim, el teatre seria com una cosa a part, no? Que a més tampoc he fet mai i, per tant, és més difícil de dir. Però on quan escrivim narrativa, ens el trobem sobretot en els diàlegs, que s'han de treballar molt a fons perquè sonin realment naturals. O sigui, el diàleg, per se,
és, que no sigui una escena quotidiana, però la majoria de diàlegs de novel·les o de contes són escenes i contextos informals. Per tant, el diàleg, perquè sigui creïble, versemblant, ha d'estar molt ben treballat i superar aquests obstacles de, no?, de fer veure que sí, però no, fer algunes concessions en certes coses, no? Els buenos, per exemple, jo sóc reticent a posar buenos, després ja provarem una mica dels buenos, però clar, alguna concessió has d'acabar fent, alguna petiteta, perquè és que si no realment et queda molt, molt, molt encursetat, molt encotillat, perdó. Bé, això, en els diàlegs... Val. Amb els diàlegs també una cosa molt important que passa amb els diàlegs és que has d'imitar no només la llengua, sinó la manera d'interactuar. Això que fem que quan parlem, no parlem d'una manera ordenada, això que no, que ens ensenyava l'Alba amb aquestes converses, no? Que una diu una cosa, l'altra continua parlant de l'altra cosa, i aquesta mena d'encavalcament de la conversa, de diverses converses que es produeixen alhora. Jo et pregunto una cosa, però tu m'estàs parlant d'un tema anterior i jo després continuo. No, hi ha un solapament que està molt bé intentar reproduir-lo, perquè l'Hilo, a su món, ho fa meravellosament, no? I és una estratègia perquè realment visquis l'escena i la vegis com una cosa molt natural. Vull dir que no només és la llengua, sinó també com articules el discurs que s'està produint. I el segon lloc on ens trobem al col·loquial és en la veu del narrador. Clar, depèn del narrador que tinguis. Si tens un narrador en tercera persona, pots allunyar-te del col·loquial. De fet, seria bo que t'allunyessis del col·loquial i poguessis, no, realment aprofundir en el registre més elevat. O et pots permetre el que vulguis, no? En el moment que tu tens un narrador en primera persona, estàs una mica lligat, perquè tret que hagis legitimat que el narrador, doncs, sigui poeta, filòleg o un boig de la llengua, hi ha coses que no li pots fer dir. Bueno, ho pots forçar una miqueta, però només fins a un cert punt. No et pots passar gaire perquè, si no, ja sona inversemblant, no? I al final el que busquem a la literatura és la versemblança, ja que la vida no és gens versemblant, no? Llavors, això, segons la veu del narrador que tinguem, ens podrem allunyar més o menys. Clar, si tens un flux de consciència, és pràcticament com un diàleg. Quan parlem a dins del cap, estem parlant en el registre col·loquial, encara que no sigui oral, perquè és, d'alguna manera, una oralitat muda, no? Podríem dir. En tot cas, sigui com sigui, el grau de col·loquialitat marca molt el que és el to del llibre i, per tant, és una cosa que s'ha de fer molt deliberadament. Jo crec que és molt interessant, és una cosa que a mi m'agrada fer quan escric, que és combinar diversos registres alhora i diversos tons, perquè això et dona riquesa i li dona dinàmica al text, no? Diguéssim, tenir una part amb una llengua molt oral, molt de carrer, al costat de fragments més lírics o de fragments més elevats, no? Perquè realment la narrativa hauria de ser una mena de calaix on ho pugui cabre tot, no? Que ho pugui devorar tot. La literatura hauria d'intentar explotar totes les possibilitats de la llengua, no? Hauria de ser un camp de joc a la llengua on puguem jugar a fer coses, perquè això fa que la llengua creixi també. Llavors, en el moment concret d'escriure, com ho fem això, no? Diguéssim, què passa? Jo crec que això és una equació. No? És una equació formada per diversos components que al final més o menys el resultat ha de ser el mateix. Llavors, si actues molt sobre un component, segurament a l'altre no caldrà que hi actuïs tant, perquè si poses tots els components, no, a màxima intensitat, després quedarà massa col·loquial i tampoc és bo, perquè, repetim, estem creant una convenció escrita i, per tant, l'hem de falsejar. No? Llavors, aquests components, per mi, és com un equalitzador, no? Com quan fas música i tens aquells botonets, doncs els has d'anar afinant, no? El fine-tuning. Doncs aquests components, diguéssim, primer de tot tenim el lèxic, que jo crec que sempre s'ha de fer una tria lèxica meticulosa quan estàs escrivint o intentant emular la llengua col·loquial, no només evitant, evidentment, els mots propis de registres elevats, no? El romandre o l'albirà, això és evident que ja no posaria ningú, sinó que a més has d'evitar paraules o expressions que se suposa que pertanyen al col·loquial però que potser són d'un col·loquial passat, no? Per exemple, si et dic això a quatre rals o ets un poc a solta, pot ser col·loquial, però això sona, està passadíssim, això no ho pots posar. Depèn de quin personatge. Clar, al final, la parla és una cosa que és un de les eines que tens per caracteritzar els personatges. No? Els personatges tenen quatre dimensions, no? Que és el pensament, l'acció, l'aparença i la parla. I a través d'aquestes quatre dimensions els defineixes. No? Per tant, la parla és una quarta part del teu personatge. De manera que, clar, si tens una senyora de 50 anys, li podràs fer dir certes coses. Per tant, la col·loquialitat et va a favor en aquest sentit una mica, no? Que et permet, fent servir certes paraules, estar acotant, no? Aquest personatge, doncs, té una certa classe social o té una certa edat o és d'un cert origen geogràfic, no?
Però això, que s'ha d'anar amb compte que a vegades hi ha col·loquialitats passades de moda i, per tant, no funcionen per molt que el diccionari ens estigui dient que sí, no? Llavors, per exemple, exemples així, que bé, n'hi ha milers, però de tries lèxiques col·loquials que són versemblants, igual que n'hi ha moltes que no són versemblants i que grinyolen, i que llavors sona a català impostat. Hi ha gent que em diu, és que quan llegeixo un català em sona tot impostat, em sona ranci, perquè no està fet des d'un català natural, està fet des d'un català de diccionari i des d'un català polític que pretén imposar una col·loquialitat que no existeix d'una manera que no és real, no? Llavors, diguéssim, això, no sé, paraules que pots fer servir, no? Pencar, clapar, guipar, fotimer, tots els fotres fotuts amb fotres, totes les aglutinacions, lexicalitzacions d'en riures, en recordances, els de xonces i els de llonces, no? Quedar-s'hi per dir que et mors, no? Anar amb pilotes o conill, no? En lloc de nu, que és elevat o despullat, que és absolutament neutre, no? Diguéssim que d'alguna manera li has de treure, no? Li has de treure brillo, a la llengua perquè vagi lluint. Però clar, no pots abusar, perquè si estàs tota l'estona abusant d'això, com potser abusem a la vida diària, el text s'empobreix. Per tant, és això, hem de crear una convenció que posi tot això en dansa, però que no hi estigui jugant constantment, no? Després, clar, hi ha dos camps que són particularment espinosos. Un és el camp dels renecs, que ja sabem això que insultar-se en català i que soni realment groller, doncs de vegades costa i la gent és molt reticent i és molt del gilipolles, no? I llavors això, doncs quan has d'insultar, o tenim dos camps això difícils, que és l'insultar-se o el tema del sexe, no? Són dos temes que els tenim molt castellanitzats i que llavors a la gent realment li costa llegir coses de sexe o insults i que ho trobin prou fort i alhora prou català, no? Hi ha una barreja estranya. Per tant, quan surten aquestes dues coses, t'hi has de mirar molt. Al final, cadascú té els seus, no? Jo tinc els meus insults preferits, no? El malparit, cabronàs, desgraciat, torracollons, no? Mala puta, no? Però has d'anar a buscar-los i després ets una mica repetitiu, perquè, clar, si ets un cantamanyanes, bueno, depèn de qui li pots dir que ets un cantamanyanes, però, no? El registre vacila. I llavors, amb el tema del lèxic, tenim els temes dels castellanismes, que jo crec que n'hi ha alguns que, clar, que clarament s'han d'acceptar, no? Més el tonto, jo el tonto ho sento molt, però el babau, beneit, ximple, de vegades ho pots posar i de vegades no ho pots posar. No ho pots posar, especialment en un diàleg, depèn de qui ho digui, no pot dir, no pot dir-ho. Però el tonto, el bolso, el trajo, no? Que és el drama del trajo, el vestit d'home, no, el vestit d'home, no. Bueno, aquí cadascú fa el que vol, però clar, el vestit d'home, això no s'ho ha cregut mai ningú. Perquè a qui se li va acudir això, no? Bé, això, bé, que hi ha coses, al final, dius, m'és igual, jo faré servir trajo i ja no necessito l'aval de ningú, no? Perquè em veig incapaç de dir-ho d'una altra manera. Després passa el mateix amb l'anglès, no? Depèn de quina mena de personatge i de món estàs retratant, doncs clar, no? Tens l'estalquejar, no? El boomer, el random, no? Aquesta mena d'invasió, que si tu vols retratar-ho, jo crec que està bé posar-ne alguns en el text, això, esquitxar el text amb això, perquè li donarà un aire, però no amb la profusitat que realment passa en la vida real, no? I després també en el lèxic, una altra intervenció molt típica és aquesta de l'escurçament, no? Indepe, la gene, la mani, la moto, la tele, no? Amb aquestes petites intervencions ja fa que tot agafi un to. Això, tenim els cinc components. El primer, el lèxic. El segon és la fonètica, no? La grafia, l'ortografia, és intentar reproduir per escrit això, no només les entonacions, el què, no? Les repeticions vocàliques, sinó coses com això a Twitter se'n veuen molts, no? Per favor, acabat en T, no? O aquesta mena de coses que et fa sentir la conversa, no? O els aglutinants, no? El me cago en tot, no? Aquesta mena de coses aglutinades, també, la manera d'escriure-ho, no? I això et dona quasi una mena de, jo crec que de complicitat amb el lector, no? Quan veu que sí, escric en català, però no tinc vergonya, no? I no passa res, no? Hi ha una certa desinvoltura, perquè és que jo crec que el català el tenim molt encotillat. I està bé que sortim d'això. També crec que està bé, a nivell aquest de fonètica, ortografia, fer ús de mots expressius, onomatopeies, no? Nyec, rajà, el fiu, el buf, l'ai, no? Perquè tot això són elements que són molt petitets, però és que et donen tot un volum al text que hi guanya molt. La tercera cosa, la sintaxi i la gramàtica, naturalment, totes aquestes coses meravelloses que també ens ha explicat l'Alba dels vocatius, no? Una cosa que per mi és molt important és l'ordre de la frase, no? Especialment en els diàlegs, és una cosa que a mi m'obsessiona una mica, perquè els diàlegs siguin naturals, has de fer dislocacions, has de fer focalitzacions, perquè és com parlem, no?
parlem d'aquesta manera. Llavors, no pots fer-ho exactament com ho fem, amb aquest nivell de repeticions, però ho has de fer perquè això et dona una naturalitat que només per com estàs construint la frase ja estàs fent català col·loquial, sense haver de posar una paraula concreta, no? El català col·loquial també és estructura, no? Naturalment, totes les formes dels pronoms febles informals, no? Que ja l'és a dir, va fer molta feina jo, i després ha estat acceptat, no? Per la norma i tal, això del dona-li en lloc del dona-li, no? I el mora't, digue'm, conèixer-te, no? Que realment quan llegies el conèixer-te, hòstia, el conèixer-te, no? Et situa en un lloc com a lector que, depèn del món que estiguis descrivint, no pots ficar un conèixer-te. I això ajuda molt. Després, clar, naturalment, tot el que són estructures i girs propis de l'oralitat, no? Diguéssim, oi, si home, el Déu-n'hi-do, mira qui parla, el què per introduir frases, el què neutre, no? Que et dic que vinguis, no? Això són elements que tu has fet això com a petit nivell i que té una gran repercussió en la sensació del text. Una altra cosa que es pot fer, que la col·loquialitat té molt, és el fet de que s'actualitza molt, no? Fa servir paraules i expressions que caduquen, o paraules de sèries, paraules de pel·lícules, no? Això, si tu vols retratar segons què ho posaràs, clar, jo en literatura sóc bastant reticent, perquè si fas això, al cap d'un any el teu text ha caducat, no? I el text data, no? De cop fa servir unes paraules que ja no tenen sentit o que ja no tenen aquella modernor implícita, no? Però, en tot cas, aquestes parauletes, no? Tinc zero dubtes, el zero pel cap, no? Bueno, són com unes modes, es posa de moda fer aquesta cosa, no? Fa vergonyeta, en lloc de fa vergonya, fa vergonyeta, no? Ara fa vergonyeta, les coses fan vergonyeta, ja no fan vergonya. Bé, si fas parlar algú així, el retrataràs en un moment temporal molt concret, no? El que jo crec que cal evitar, no? A qualsevol preu, són els calcs castellans d'aquest tipus del no és guapo, és lo siguiente, eh? La turra, el me la suda, el temazo, no? Vull dir, això és una cosa que això ho hem de lluitar amb totes les armes possibles. Penso també en la novel·la aquesta del càstig del Guillem Sala, no? Que combinava català i castellà i que se'n va parlar. A mi em sembla que, bé, com que ell retratava un món que era un institut i pel que estava explicant li convenia en aquell moment retratar-ho així, a mi em sembla bé. El que és evident és que no podem estar escrivint tota la literatura així, perquè no tindria sentit. No tindria sentit per la llengua, no tindria sentit pel país, no tindria sentit per res. Em sembla molt bé una novel·la, perquè aquesta novel·la ho necessitava. Però això, que no ens equivoquem, després es creen aquesta mena de falsos debats. No, perquè això s'ha de fer, això no s'ha de fer. Passa res. Això és una novel·la que està així. Doncs sí, potser és necessari, però posem-ho tot al seu lloc, no? I després tenim els grans drames del català, que és el lo, no? El lo. No? L'U, que és un drama, és un drama, jo no sé mai què fer-ne, al final els correctors de les editorials, depèn de quina és la majoria, si poses un L te'l treuen, llavors jo ja intento evitar-los. O sigui, quan hi ha un L que realment no el puc evitar, intento fer els malabarismes per no posar-lo, perquè no m'agrada posar-lo, Ja sé que és un defecte de la llengua que no arrosseguem i que hauria de ser-hi, perquè necessitaríem un article neutre, no? Com totes les llengües tenen, però bé, el lo és un problema. Tenim el problema de les frases de relatiu en preposició, no? Que quan hem de fer sortir quals, quan ningú diu quals, no? I això ho enfarfega tot. I després tenim el bueno vale pues algo. Bueno vale pues algo, eh? Que jo els dic, vull dir, jo els dic perquè és, no sé, és inevitable, els tinc aquí dins posats, no? Llavors els dic, però em nego a escriure'ls, perquè pel que us deia, no? Perquè per mi escriure en català és un acte polític. I, per tant, per molt que jo els digui, ja que som incapaços d'erradicar-los en el món real, almenys intentem-ho fer al revés, no? Això és com aquell, un cop vaig llegir una cosa d'un cafè, un calígraf, que feia com psicoanàlisi inversa, diguéssim. Et canviava la manera d'escriure per canviar-te la personalitat, no? Doncs això és una mica el mateix, no? Intentem forçar realment a entendre que podem viure en català sense això i escriure sense això i haver llegit algun dia, doncs erradiquem. Quart, teníem sintaxi, ortografia, lèxic. Quart, jo crec que les formes dialectals són molt importants. Al final, quan tens un personatge, és d'un lloc i parla d'una manera concreta i, per tant, això s'ha de, no? S'ha de reflectir perquè fa que soni tot més col·loquial. Si és algú de Girona, dirà, no sé, de cares i de culs, no? No dirà de cara i de cul, dirà de cares i de culs, doncs perquè ho diuen així, no? Doncs ja està, i està molt bé retratar aquestes petites veus dialectals, d'alguna manera, tampoc abusar-ne. Bé, clar, després tenim la Gina de la Maria Climent, que també és una... Això està tot escrit amb la variant dialectal, que està molt bé, però tampoc ho farem sempre així. És com el tema del càstig. Està molt bé que això hi sigui, està molt bé posar-ho, això, esquitxar tot el text, que tot el text tingui això per crear la nova convenció.
I per últim, una cosa que a mi m'agrada molt i que crec que és importantíssim per la llengua, que és la creativitat lingüística. Jo crec que hem de fer que el català sigui més viu, no? Igual que els anglesos converteixen adjectius i noms en verbs i ho canvien tot i tomba i gira, doncs hem de ser capaços de fer això i ens hem d'inventar mots, no? I això és feina dels escriptors. I això no és la col·loquialitat, això és la col·loquialitat inventada, no? És la convenció inventada, no? I crec que és important fer això. Llavors, és una cosa que intento fer sovint, no? No ho sé, no? Fa poc que escrivia, no sé, enramonar-se, no? Tens un personatge que es diu Ramon i s'enramona, no? Perquè et poses a dins del teu cap i no cal explicitar què vol dir enramonar-se o no, ja s'entén, no? Tramuntanar, per dir que fa tramuntana, no? Realment aprofitar els sufixos, no? Peus desmitjonats, persones desparpellades, ferès, corangutanès, codinenc, sidralici, ocellívol, només poses sufixos aquí i allà i de cop tens una llengua que està com més viva, que està més viva perquè hi ha paraules que no estan al diccionari, però que són correctes o que són intel·ligibles i que tenen un sentit dins del que és la llengua com a sistema. I això està molt bé, que aprofitem, no?, totes les possibilitats de la llengua. Això, i en definitiva, crec que això és una mica el que ens passa al que ens escrivim, que volem normalitzar un català col·loquial creant una nova convenció sense ferir la llengua de mort, que crec que és el nostre. Uau! Ho has escalfat molt el temps, Carlota, molt bé. Sí? Ara que has dit això de la creativitat lingüística, abans de donar pas al Miquel, només vull dir que jo, saps que soc molt fan d'una de les teves creacions, que és Nuvolari, que és una paraula que surt sola i que la trobo preciosa i que l'he integrada en la meva parla habitual. Molt bé, Miquel, endavant. Jo mateix, aviam. Compartirem això. Ja la tenim, no? Sí, sí. Val. Molt bé, doncs, aviam. Què li passa aquí? No compartis la pantalla. Res. Perdó, és que em dona indicacions que no necessito. Enfilo una mica amb un parell de coses que ha comentat la Carlota i que venen molt a tomb, perquè ara mateix tradueixo... Ara mateix vull dir que aquest matí, per exemple, he estat unes quantes hores traduint teatre rus contemporani, no? I he de dir que, no? Deia la Carlota, el teatre és una altra cosa, com dient, aquí no m'hi vull ficar, doncs mira, jo com a traductor m'hi he de ficar. I en aquest cas ja la col·loquialitat, diguem que no és que sigui un drama, com estem veient fins ara, és una autèntica tragèdia russa en aquest cas, no? Però bé, ara anirem parlant de tot plegat. Arrenco amb unes quantes idees que tenen a veure amb la col·loquialitat, tenen a veure sobretot amb el fet que jo treballo la col·loquialitat des del punt de vista d'un traductor. Per tant, aquí tinc un problema de partida i un problema d'arribada, no? Que és el que passa amb els processos de traducció. El problema d'arribada ja l'hem sentit fins ara, hem sentit unes quantes coses que tenen a veure amb quina és la dificultat de traslladar la col·loquialitat a la llengua escrita. Aquí estem parlant del problema, almenys la Carlota i jo, no? Parlem del problema de traslladar la col·loquialitat a la llengua escrita. Però, esclar, jo vinc d'un altre problema, que és el problema, per tant, he de fer aquesta mena de diagnosi inicial, no? Que és el problema de la llengua col·loquial d'origen. Jo tradueixo del rus, però això és un problema o una circumstància que es troben tots els traductors literaris, no? Si més no, els no literaris potser s'hi troben menys. Però des del punt de vista de la traducció cal que ens plantegem aquest problema de partida. La llengua d'origen amb la qual treballem escriu el col·loquial? Perquè pot ser que no l'escrigui tampoc, o pot ser que no l'escrigui d'una manera tan explícita com estem acostumats a veure en el castellà i en l'anglès, per exemple, no? Que són, per mencionar dues llengües, que ho tenen relativament fàcil per explicitar la col·loquialitat. Sobretot penso en l'anglès, en què és visiblement col·loquial, diguem, és gràficament col·loquial, no? Té una sèrie de formes que són marcadament col·loquials. I fins i tot l'oralitat és marcada
és gràficament marcada. No? Per tant, hi ha llengües que juguen amb avantatge aquí. No és el cas del català, ho sabem ja fa estona, no? I és així. Però pot ser que també que la llengua d'origen també tingui aquest problema. Per tant, com detectarem aquesta col·loquialitat i serem capaços de traslladar-la? Aquest és el problema. Detectem fins i tot en la col·loquialitat de l'original registres diversos, que encara ens complicaran més la feina de traslladar-los al català, perquè al capdavall treballem, els qui traduïm, treballem sobre una base que ja és fingida. No? Parlava la Carlota d'aquesta dificultat de fingir l'oralitat, no? El problema de l'oralitat fingida. Però aquí treballem sobre una ficció completa, és tota la llengua sobre la qual treballem és fingida i, per tant, la col·loquialitat també ho és, no només en els diàlegs, sinó en qualsevol altre àmbit o moment en què aparegui. No? Torno a Peirató, que mencionava abans l'Alba. No? Peirató fa una consideració, en el mateix llibre, aquí porta data el 96, és data de l'edició que jo he consultat, eh? Però és el mateix volum. El mateix llibre, vull dir, no el mateix volum. Ens diu Peirató, en referència a la llengua col·loquial, diu, el bar, la llar, la feina, els mercats, són escenaris en què s'utilitza la llengua, o millor, s'utilitza una llengua, que no és la mateixa, ni de bon tros, que la de les instàncies, la literatura o els telenotícies. Això a mi em planteja un problema molt gros, perquè jo vull que aquesta llengua que es fa servir al mercat, a la feina, a la llar, al bar, sigui justament la de la literatura. No? Aquest és la necessitat tant dels creadors literaris com dels traductors literaris, en aquest cas. I a mi em sembla que aquí Peirató està justament encotillant la llengua literària, que és una cosa que no hauria de fer. I em fa l'efecte que és un error de plantejament aquí el que exhibeix. Perquè la literarietat, jo diria que justament no és un àmbit d'ús, no? I que per tant, no és un àmbit d'ús que, o si més no, no és un àmbit d'ús que exigeixi un registre concret. És la literarietat jo diria que és més aviat un marc que pot acollir àmbits diversos de la llengua. Per tant, registres diversos de la llengua, manifestacions diverses de la llengua, que ha de ser necessàriament així. L'àmbit literari no ens ha de permetre anticipar res. Seria la negació de la creació literària, això. Ben al contrari, l'àmbit literari ha d'estar obert a la sorpresa, a la innovació, que deia ara mateix la Carlota també, però ha de ser també, ha de recollir ecos d'una tradició. Això també és necessari. I ha d'estar disposat a trencar amb aquesta tradició, a fer propostes noves. Per tant, jo diria que aquí no hem de seguir aquesta línia que marca Peirató o que vol insinuar Peirató quan inclou la literatura en àmbits d'ús que sí que ens demanen un registre determinat. No? M'agrada pensar, per tot això, que hi ha una certa butlla literària, perquè, de fet, la gramàtica de l'Institut Última ens diu també dins de la llengua general hi trobarem discursos amb un grau baix de formalitat, sense que això impliqui que són necessàriament inadequats o inacceptables en totes les ocasions, i continua. D'altra banda, hi ha els tipus de discurs propis de la ficció, i aquí som ja a la literatura, no? Que justifiquen que en les obres literàries o guions hi hagin d'aparèixer personatges que, per raons de versemblança, aquesta paraula l'he marcat amb un altre color, ara en parlarem una mica, també la Carlota l'ha mencionada, han d'usar uns registres informals que no sols mostren trets impropis de la llengua general, sinó que poden requerir l'ús d'expressions externes a la llengua catalana i no acceptables. I aquí, quins trets i quines expressions són aquestes que ens pot requerir la llengua, el discurs propi de la ficció que diu aquí l'Institut? I aquí he posat aquesta imatge de Hitchcock justament perquè es mira amb lupa el concepte de la versemblança. Què és això de la versemblança?
perquè justament la Carlota, quan ha fet referència a la versemblança, acte seguit ha dit, de fet, la realitat és el menys versemblant de tot. No? Per tant, si partim d'una base que ja no ens sembla gaire versemblant, això de buscar versemblança en el discurs que construïm és molt difícil. Bàsicament perquè la versemblança també té una càrrega subjectiva important, jo diria. En tot cas, és tema per la discussió següent. I vist el problema, hem parlat del problema d'origen, ara hem parlat d'aquesta mena de butlla literària que tenim els que ens dediquem a la creació, a la traducció literària en aquest cas, arribem al problema de destí. El problema de destí, la Carlota l'ha descrit molt bé des del punt de vista de la creació, però la cotilla per un traductor és més gran, és doble, és una cotilla doble. En aquest cas, hem de triar molt. Hem de triar molt condicionats per la varietat, la llengua d'origen, i en el moment que triem la llengua, la varietat de base en la llengua de destí, hem de tenir en compte diversos elements. En primer lloc, el pes de la tradició literària en català. Aquesta varietat que hàgim escollit s'ha fet servir mai, té prou tradició. El lector espera alguna cosa en concret d'aquesta varietat marc que has escollit? Perquè, clar, hi ha el discurs habitual que diu que no hi ha tradició escrita del col·loquial en llengua catalana, no? Que no hi ha una tradició literària en llengua col·loquial en llengua catalana. Bé, als anys 20 i 30, autors com... No cal recórrer sempre a Juli Vallmitjana, que a més esquitxa el text de moltes paraules del Caló, que no funcionen en traduccions de llengües llunyanes, no? Perquè ens traslladen a una altra època, a un altre moment. Però Sebastià Joan Arbó o Girbal Jaume, no? Són autors que exhibien molts recursos de la llengua col·loquial i més recentment, no vull dir en l'actualitat, sinó autors, autora en aquest cas, no? Rodoreda també té dona visibilitat a aquesta llengua col·loquial i més recentment, a banda de la Carlota, trobem, la Núria Benditxo o el Serés o la Marta Rojals, per veure algú que fa canvi de codi, no?, en algun dels llibres, també, sense arribar a l'extrem del Guillem Sala, que mencionava ara la Carlota, o sí que arriba a l'extrem, però amb una altra intenció. Però vaja, que la reproducció dels col·loquialismes sí que s'ha donat, sí que té una tradició. El que passa és que jo diria que cada autor d'aquests que he mencionat té la seva línia, no? No tenim unes formes canòniques a les quals recórrer per reproduir aquesta col·loquialitat. Finalment, hem de tenir en compte elements conjunturals, no? Parlàvem ara de l'adequació al moment present o l'adequació al moment passat. Per què? Perquè les formes concretes que triarem, els condicionants d'aquests col·loquialismes, que és aquesta segona fase de criteris a tenir en compte per la tria, venen condicionats per molts elements. La relació o desvinculació de l'estàndard o de la llengua literària, depèn com en vulguem dir, perquè això també és un concepte una mica pervertit actualment. Evidentment, ha sortit també, ja ha mencionat, l'idiolecte, les dèries personals de cadascú, no? I això, perdó per la redundància, però és una dèria meva personal, no? Deixar molt clar que tots tenim dèries amb la llengua, no pot ser d'una altra manera, i que, per tant, l'objectivació és extremament complicada, si no impossible, però és un exercici que hem de fer constantment, perquè la síndrome aquesta del això no ho diu ningú és molt perillosa, és perniciosa per la llengua, perquè probablement això ho diu molta gent, no ho dius tu, no ho diu qui t'escolta habitualment o amb qui tu et comuniques habitualment, però potser ho diu molta gent i aquesta gent potser també llegirà això que escriuràs tu, no? Per tant, la síndrome de l'això no ho diu ningú és perillosa. És cert que hi ha coses que no les diu ningú, és cert, però no sé si val sempre, no?, aquest argument. D'altra banda, sociolectes, és un problema gairebé irresoluble en català, no? Les variacions que es donen per raó de grau social, d'escala social, de grup social, com ho vulguem dir, de classe social, hem anat eliminant aquestes variacions.
de fet, jo diria que actualment ja no existeixen aquestes variacions en la llengua catalana. Per tant, quan en l'original tenim justament que el col·loquial marca un grup social concret, com ens ho fotrem en català per fer això, no? Cronolectes, no és el mateix, ho deia ara la Carlota, no? El col·loquial, diguem, poca solta, molt col·loquial, però quan era col·loquial poca solta, no? Bé, això ens pot anar molt bé per col·locar un text en un moment temporal concret. I finalment, en el moment de triar les solucions en la nostra llengua de destí, hem de tenir en compte elements històrics i sociolingüístics. És a dir, què hi pinta un castellanisme en la parla col·loquial d'un reclús en un camp siberià? Jo necessito poder reproduir llengua catalana de Novgorod o de l'estepa del sud de Rússia o de Sibèria. I aquesta llengua catalana és molt inversemblant, fent servir aquest concepte tan problemàtic, que contingui castellanismes, no? De la mateixa manera que és inversemblant que contingui paraules que procedeixen de la llengua caló. Fent servir unes reflexions de l'Esteve Miralles, que justament parlava, no? del col·loquialisme en la llengua catalana, en la literatura catalana, no? Hi ha el problema de la confusió a l'entorn de les varietats literàries. Molts cops s'ha interpretat, o la teoria ha interpretat, que la llengua literària és una mena de registre formal, no? Que és una mena de varietat creativa de l'estàndard, per dir-ho d'alguna manera, quan en realitat la llengua de la creació, jo diria que ha d'estar, ja ho he dit abans, no? d'estar oberta a tota mena d'infraccions i de transgressions i d'innovacions, no? I que ens hauríem d'anar allunyant d'aquesta idea d'estàndard literari, que jo diria que no cal, per anar abraçant una mena de llengua que amb potència sigui capaç de proposar models vàlids, no? També amb una... Això no deixa de ser també un posicionament polític, com deia la Carlota, però jo crec que és justament aquesta la feina d'una llengua literària. La idea, no? Aquesta idea que hi ha d'haver una llengua literària com a model indefinidament vàlid, em sembla que és realment perillós, no? Perquè la idea d'una llengua literària clàssica o canònica o modèlica, com en vulguis dir, contravé justament el principi de la creativitat, que ha de ser dinàmic, no? En català tenim un problema de forma, evidentment. És forma o de formes. En parla Miralles també, no? I en cita unes quantes. Les formes no normatives, però que són genuïnes. Genuïnes què vol dir? Que són creacions internes de la llengua, de les pròpies... pròpies de les dinàmiques històriques d'evolució de la llengua, no? Com aquestes que hi ha aquí, estiu, 60, a llavors, llavors, sis, llavors, llavors, totes aquestes varietats gairebé infinites, aviam, goita, li he dit anell, a on estàs, on te vas, tot això. Les sabem escriure totes? Perquè això és un dubte molt gran, perquè aquestes més o menys les he sabut escriure, però si he d'escriure narinant o guerinat o per això t'ho dic o per això t'ho dic, aquí ja tinc molts problemes per saber com ho he d'escriure. I aquests problemes no els tenen altres llengües. Mireu, per exemple, en anglès no hi ha cap problema per identificar que un text està escrit en llengua col·loquial o que està escrit o que està fingint l'oralitat quan hi trobem formes com cos, gota, ain't, watcha, gotcha, wanna, totes aquestes formes, o en alemany quan trobem ich hab, ge, wie geht's, willst, aquestes formes no normatives però que són perfectament reconeixibles com a col·loquials, reconeixible, per cert, un adjectiu que tampoc no surt al diccionari, o en rus també trobem aquestes formes que es poden escriure cho, chas, pisat. Totes aquestes formes no són formes normatives de cap manera, són formes col·loquials que immediatament fan que el lector identifiqui aquells fragments com a col·loquials o com a oralitat fingida, no? Evidentment, amb marques de morfologia i de sintaxi que les reforcen. Hi ha un altre problema de forma, i justament en parlava ara la Carlota i jo ho deia fa un moment, no? La vigència del col·loquial. Jo diria que aquestes formes que passen de moda
són perilloses perquè creen desafecció respecte d'aquest col·loquial, no? Quines formes fan servir els nous grups de catalanoparlants? Nous vull dir els més joves, perquè els grups més joves també hem de pensar quin és el grau de consciència lingüística que mantenen. Això també és interessant saber-ho. Parlen prou en català per plantejar-se segons què? O és un tema interessant per veure com evoluciona aquest col·loquialisme, no? Per veure com podem crear justament lleialtat cap a les formes col·loquials i com podem fer-les reconeixibles per a tothom. Perquè en el nostre esforç, dic nostre en general, tots els que ens dediquem a escriure en català col·loquial, per escriure un català col·loquial que resulti versemblant i que alhora sigui raonablement correcte o acceptablement correcte, pot ser que estiguem construint un model que ja neix caducat, un model que s'estigui allunyant de les noves propostes. Però és que també pot ser que el català deixés de produir formes col·loquials genuïnes en algun moment passat, no? I que les formes col·loquials genuïnes que es creen actualment siguin un punt impostades. Això també pot ser. No dic que sigui així, dic que pot ser, que tot això es pot percebre d'aquesta manera i que, per tant, pot ser que la idea de crear un català col·loquial escrit o de traslladar a l'escrit el català col·loquial, a l'escrit o al traduït, evidentment, sigui un punt platònic, pot ser que hi hagi un model ideal de català col·loquial al qual no podem aspirar mai. És una possibilitat. I insistint, no?, en aquesta vigència del col·loquial, per retratar aquesta contemporaneïtat, si val tot, això és un dubte també raonable, no? Ara veiem, sentim, llegim anglicismes com és ara és com, no?, aquest ús del és com constant, no?, o fins i tot del és com uau, no?, aquesta, això és directament, no?, la traducció d'una frase anglesa, però veiem aquests presents perifràstics com no estic entenent res o estic flipant molt fort, no?, això conté molts anglicismes junts, o el random, no?, que deia justament la Carlota fa un moment. Després trobem castellanismes que jo trobo poc justificables en aquest cas, no?, però que si ens assenyíssim al principi de versemblança, hauríem d'adoptar ràpidament. I vet aquí el perill de la cosa, no? Aquest haver, que és una cosa que em desespera, més amb una E obertíssima, no?, per indicar que ho estic dient en català, però és una forma castellana, aquest igual o al igual, el quasi que, no?, quasi que sí, quasi que no, el sudar, el planar en lloc d'omplir, una cosa una mica incomprensible, o el com no vinguis ja veuràs, no?, aquest tipus de coses, o usos imprecisos o no normatius de formes que sí que són catalanes. I aquí sí que jo tinc molts dubtes, no? El ficar. Ficar és un verb molt fort en el col·loquial dels més joves, no? I a mi em despista molt, no? Com ficar-se el candau en un compte de Twitter, per exemple. O ficar-se el pijama, no? O aquí fica que obren d'aquí, que obren a i mitja, no? I aquí estem barrejant l'expressió d'aleshores. Aquí fica que obren a i mitja. I dius, hòstia, fica. Val. Doncs això és un verb propi de la llengua catalana que ha desenvolupat un significat en llengua col·loquial no normativa i que potser, arribat al moment, podríem incloure'l, no? I d'aquesta manera, doncs, arrossegar una mica els lectors hipotètics que poguéssim tenir, o el petar-ho, o aquestes preposicions abans del que també mencionàvem, però els problemes són els que són, no? I, per tant, ens els trobem constantment. El cas és que jo, ja acabo, perquè ara sí que ja veig que vaig pels 22 minuts i acabo de seguida, he de traslladar escenaris molt diversos i, per tant, tinc necessitats molt diverses. He de traslladar, com en el cas de Crimicàstic, una minyona de mitjan segle XIX. Al català, una minyona de mitjan segle XIX rus, no?, de Sant Petersburg, que, a més, ella ve d'una província i que parla un rus dialectal, esquitxat de dialectalismes i de formes molt col·loquials. L'he de traslladar al català del segle XXI,
col·loquial i que aquest col·loquial tingui ecos del passat, perquè aquesta és una senyora més aviat gran i etcètera, etcètera. Però també arriba el cas que de traslladar universitaris soviètics o delinqüents i reclusos del segle XX i del segle XXI. Com parlen els delinqüents i reclusos catalans del segle XXI? Tenim un sociolecte, una llengua especial dels reclusos catalans del segle XX i XXI? Em temo molt que no. He de traslladar també la llengua de joves ninis de la capital del Daguestan. Ninis també és una paraula no normativa, però com que en català podem dir ni estudia ni treballa, també em funciona, no? Com és una, diguem que pot ser considerada genuïna, no? Però el castellà, que seria com el més fàcil, no?, per retratar aquests joves de la perifèria d'una ciutat que no fan res, introduir-hi aquests castellanismes, estem parlant de moment de la contemporaneïtat, no? Però què hi fa el castellà al Daguestan, no? El castellà ja en tenen prou, el Daguestan, dic, ja en tenen prou amb les 30 llengües que s'hi parlen i les 14 que tenen grau d'oficialitat. Només hi faltaria ara omplir-los la llengua de castellanismes, no? Per tant, necessito solucions molt diverses que tenen a veure amb registres, però no només, també tenen a veure amb geolectes, amb cronolectes, etcètera, etcètera. Per tant, se'm complica molt la vida i ara sí que acabo amb una mica de proposta de dèiem, no?, acció, o sigui, que és una actitud política, no?, escriure o traduir en llengua catalana, propostes d'acció i conflicte, no?, de ser capaços d'entrada, desvincular l'estàndard, això és perillós, l'estàndard o la llengua literària, anomenada molts cops, de la llengua de la creació i de la traducció literàries, hem de, potser, no?, aconseguir construir un corpus de formes i expressions que en altres contextos puguin ser rebutjables, però que en la creació literària siguin acceptables. I amb això jo diria que les associacions professionals potser un dia podríem fer una trobada, impulsar, no?, alguna mena d'acció en aquest sentit. Segur que podem arribar a consensos amplis. En la llengua de la traducció literària, per tot això que us deia, he de tenir en compte, cal tenir en compte, molts elements històrics i sociolingüístics que de vegades en la creació literària, si es fa en el marc de la contemporaneïtat, no es tenen tant en compte. I finalment, jo diria que hem d'anar molt de cara i generar conflicte constantment, no? Perquè això és el que fa bellugar totes les instàncies lingüístiques i el que finalment acaba traspuant, traslladant-se a tot arreu, no? I acabo amb un "ei, merci", que és una manera col·loquial d'acabar, i amb un mem a partir d'una cita de Maria Villan Gómez, no?, com no podia ser d'una altra manera, que és "voler l'impossible ens cal i que no mori el desig", amb aquesta imatge pandèmica que es va fer viral i que em sembla bastant simpàtica de la quimera que estem descrivint del que és tot això de traslladar la col·loquialitat, l'oralitat i tots aquests drames a la llengua escrita. Moltíssimes gràcies, Miquel. L'ús de ficar dels alumnes que has indicat, a mi m'inquieta profundament, perquè diuen ficar sempre menys quan toca. Per què no es fiquen les claus a la butxaca? Mai. Ara, què fica aquí? No ho sé. En fi. Això ja farem teràpia un altre dia de coses que diuen els alumnes, si de cas que donen de sí. I molt. A veure, no ho sé. Jo crec que entre tots quatre heu dit tantes coses que és molt difícil de fer un resum més enllà de uau. És un uau. Aquest és un anglicisme, eh? Però és com uau, no? És d'ús puntual i bé, és que, no ho sé, ha estat tan interessant i he apuntat tantes coses que no sé per on començar, però i com que anem una mica justets de temps, jo potser donaria la paraula a si algú que vulgui fer alguna intervenció i un comentari general o en algun dels ponents en concret, que aixequi la mà, que ho escrigui al xat. No hi ha ningú? Ara ens farem els tímids, saps? La Blanca. Gràcies, Blanca. Endavant.
Em sembla que Carsten Steiner també vol fer una intervenció, no? Comences tu. D'acord. No, jo volia aprofitar... Bueno, primer volia donar-vos les gràcies perquè ha estat molt interessant tot i també he apuntat unes quantes coses, la veritat. I volia aprofitar que han sortit diverses vegades, no? La Carlota Gurta ha dit que ella no parlava del teatre, per exemple, perquè era molt diferent, però aprofitant que segurament s'ha plantejat aquestes qüestions i que l'Alba ha presentat converses reals, no? Que normalment s'intenten imitar a la televisió i als mitjans, i que el Miquel Cabal té experiència en traducció de teatre. Volia saber si podríeu parlar una mica de com veieu això, no? O sigui, com veieu la traducció en l'àmbit audiovisual i, bueno, com veieu el català col·loquial en l'àmbit audiovisual, que és un gran tema, que diria que no s'ha tractat tant avui. I, per exemple, en el cas de la subtitulació, no? Això que has dit ara, Miquel, em sembla boníssima idea, no? Això de tenir un corpus específic de què sí que podria funcionar, per exemple, en el cas de la subtitulació en català. Però, bueno, no sé si voldríeu parlar d'això, no? De com tenim l'escriptura quan és, per exemple, un subtítol que intenta traduir un diàleg al català o bé dels diàlegs de per si que trobem ara doncs, a sèries de televisió, que ens presenten personatges adolescents, per exemple, i totes aquestes qüestions. Gràcies. Si voleu, em llanço breument. No sé, sí, espera. Ah, Miquel, anava qui eres. Bé, clar, jo he traduït teatre durant un temps perquè traduïa, bueno, he traduït alguna obra i després he traduït molts subtítols de teatre. Em dedicava a la sobretitulació. Clar, quan el teatre realment és un món a part perquè és oralitat total. Llavors, quan tu tradueixes teatre per ser representat, hi ha una fase de la traducció i de la creació que és escoltar-lo, no? Digues que és anar allà i provar el text i veure els actors. Ostres, no, i ara veig que no funciona. És una part molt important de la traducció. Vull dir que és més complicat i realment t'has de fixar molt en que sigui molt oral i permetre't segurament més llicències que et permetés altres coses. Jo de l'audiovisual, la veritat, és que no ho sé perquè ni consumeixo coses de doblades ni consumeixo, no consumeixo res de ficció en català. Així que no sé com està, però crec que l'Esadista fa molt bona feina per regular això i per deixar entrar dins del que és la institució. Crec que és prou flexible. Crec que és prou flexible. Sí, jo d'audiovisual no he dit res perquè no m'hi he dedicat en absolut, eh? No perquè no m'interessi, vull dir que no. Jo tradueixo literatura i no he fet res d'audiovisual. Però penso que, com diu la Carlota, té una altra naturalesa, no? No sé si té a veure amb la idea, diguem, falsa, a més, que és més efímer, no? el que es tradueix per a l'audiovisual, diguem que com si les pel·lícules no quedessin ja doblades o no quedessin ja subtitulades per veure-les d'aquí 25 anys. Igual que un llibre queda escrit per llegir-lo d'aquí 25 anys, no? Però continua havent-hi aquesta idea que allò es passa per la tele o per una pantalla i ja està passat, no? I aquí es queda la cosa. Clar, llavors veus coses doblades o subtitulades de fa 25 o 30 anys i sobten molt algunes de les solucions proposades, no? Justament perquè són solucions del seu moment. Aquí tenen a veure elements conjunturals, també. No pot ser d'una altra manera. Per tant, igual que traduïm coses que ja estaven traduïdes cada cert temps, potser podríem doblar o subtitular coses que ja estan doblades o subtitulades cada cert temps, perquè veure-ho d'una altra manera o sentir-ho d'una altra manera pot crear la mateixa desafecció que llegir una novel·la traduïda fa 100 anys, no? Però vaja, això suposo que s'escapa a qualsevol plantejament econòmicament viable, no? En la indústria audiovisual i per tant, queda fora del que és raonable. Però sí que diria que és necessari, que és necessari arribar a un acord per tenir formes que ens ajudin no en l'audiovisual o en la literària, o en la dramàtica, és que m'és igual una cosa que una altra, no? Que ens ajudin a saber per on podem tirar i penso, a més, i ho penso de debò, que si tothom ho féssim igual, generaríem una dinàmica d'adhesió important, no? És a dir, justament aquí la dispersió ens perjudica a tots, que és que no pot ser que no sapiguem mai per on hem de tirar, no? Igual que no pot ser que els catalans normativament puguem ser guapos però no puguem ser tontos, doncs no pot ser
que no tinguem solucions a l'abast, no? i que depenguem també d'una sola font. No? L'és a dir, va molt bé, però és una sola font, no? és una sola marca, té una línia molt clara. No? I jo diria que aquí podem arribar a un consens més ampli amb determinades coses, potser amb d'altres no, que tampoc no cal, eh? Però amb determinades coses potser sí. Clar, amb això dels subtítols, pensava en Filmin, que a vegades sí que veig coses subtitulades en Filmin, i hi ha coses nefastes, però que és una cosa esgarrifosa, eh? Diguéssim, de pronoms febles, de què et rius, no? I jo estic allà al sofà, de res, no em ric, no? I que realment coses espantoses, espantoses. Clar, suposo que ho havien millorat, al final hi ha un problema de fons, que és la precarització de la traducció, de la literària en part, però de l'audiovisual encara més. Vull dir, és que està tan mal pagat, que no sé com podem aspirar a demanar més qualitat quan s'està pagant el que s'està pagant. Sí, sí, sí. I en el cas aquest són clarament traduïdes de manera automàtica i sense postedició de cap mena, no? Vull dir que n'hi ha que estar molt clar que allò no ho ha revisat cap ésser humà catalanoparlant. Bé, jo només vull dir una cosa sobre això de l'és a dir, que és que el que has dit, Miquel, jo que trobo que és importantíssim. L'és a dir és una opció, que és una opció que ens va molt bé perquè és una opció que inclou molts aspectes i dius, ostres, mira, almenys vull dir, no te l'has d'inventar perquè és allò, perquè no tenim realment cap recull, però és una opció i que no ens ho resol tot i que és allò que dius, segurament hi ha moltes altres coses, algunes altres maneres de dir. Tu el que deies de com reflecteixes el narinat, jo et recordo en una... Fa temps, una xerrada d'Eduard Bartoll, que ha sortit abans, que l'has mandat al Càster, que ell, clar, ell ha subtitulat molt per a l'audiovisual i deia, clar, és que també està comprovat que si ets gaire creatiu i grafies d'una determinada manera una expressió, és que el resultat és que l'espectador no ho entén. Clar. Perquè tampoc no està habituat a trobar aquestes grafies col·loquials que sí que tenen les altres llengües que has mostrat tu, no? Perdó, és que quan has dit això, allò que has dit, és que les he dit només és una opció, és que és una cosa que insisteixo també molt amb els alumnes i sembla que per ells sigui la Bíblia, no? I dius que només és un llibre d'estil, que és molt útil, però només és una possibilitat. Càsten. Per una part, moltes gràcies a tots, realment, a tots i a totes. Aquí, per exemple, estem en precisament el que ha dit la Carlota ara sobre les condicions en què es treballa. Si hem de veure que després la investigació que hi ha, per exemple, sobre llenguatge oral fingit en diferents mitjans, òbviament s'han de concentrar o poden analitzar el que hi ha. I és com un cercle que és diabòlic totalment perquè analitzen el que hi ha per extreure solucions que hi ha en lloc de veure per què fan això, si hi hauria millors possibilitats, quines raons. Perquè moltes vegades és com si només parlen d'això que s'ha fet molt malament. I tens llistes de coses, de problemes. A mi a vegades em sembla com si els que fan anàlisis de, per exemple, de com s'ha fet una traducció i l'oralitat, agafen més els suposats errors que no pas la creativitat. I una creativitat que hi ha malgrat els problemes, les condicions malíssimes i el pagament que és ridícul, no? Perquè tots sabem que és realment una professió de subtitulador, de traduir les pel·lícules per després passar per l'ajustament, no? Que canvien tot. I molt tot després es diu, el traductor ha fet això. O sigui, els crítics ni comprenen moltes vegades que hi ha un procés de correcció, que hi ha un procés on diverses persones, entre altres persones que tenen certes idees sobre què és possible o no possible la llengua. I el que diuen el que dieu del tema d'una norma, de la col·loquialitat, és un problema que jo crec que tenen moltes de les llengües europees en situació comparable o molt pitjor, perquè tenen menys mitjans. Com el sòrab, a Alemanya, per exemple, tenen precisament aquest problema que diuen
una norma no es pot fer perquè l'oralitat ja és tan feble i tan, tan depèn també tant, per això canvia tan ràpidament, perquè depèn molt del que es publica i del que es fa i del que hi ha als mitjans. Però diuen que hi hauria d'haver almenys recomanacions. Però aquestes recomanacions, perquè hi ha molts que tradueixen sense tenir una formació, molts que escriuen sense ser nadius, o nadius que realment se senten molt segurs a la seva llengua, però que volen escriure la llengua. Per tant, hi ha molta inseguretat, però tots diuen que en principi el que s'hauria de fer és tenir en compte la pràctica, no només la lingüística, la perspectiva acadèmica. O sigui, què diuen els parlants sobre les seducions, per exemple? Hi ha, a la història del català, als mitjans, a la televisió, hi va haver tants debats entre això es pot dir, això no es diu mai, ningú no diu això. Totes aquestes coses, als 90, que encara era normal queixar-se del llenguatge oral, no? Que veus una sensibilitat que s'hauria d'haver en compte en fer recomanacions, no només la part. És com quan fan estudis de l'audiodescripció a Espanya i normalment, menys els de l'11 que tenen els seus projectes a part, a les universitats no tenen en compte el sex. Per tant, com podem fer estudis sobre els temes que heu parlat aquí sense mirar realment què fan els traductors i per quina raó? I no només analitzar el producte. Jo crec que és molt important, i això de les recomanacions jo seria que seria una solució bastant bona proposar alguna cosa. Sí, un segon només, perquè justament m'agrada que hagis tret el tema d'altres llengües europees, perquè tenim la tendència a pensar que el català té uns problemes que no té ningú més, no? I això també és mentida. Vull dir que les grans llengües internacionals, hegemòniques, com ho vulguis dir, colonials, probablement aquests problemes se'ls assalten i no els interessen per res, però tota la resta de desgraciadets de la Terra tenim aquests problemes, no? I ara mencionaves el cas del sòrab, el sòrab a banda, no?, del doble estàndard gairebé, no?, amb els dos dialectes grans i tal, però el danès, per exemple, li comentava a una companya traductora danesa això que faria avui, no?, de parlar d'això, i jo desconeixia totalment la realitat danesa en aquest sentit, i m'ha explicat que ella té exactament els mateixos problemes a l'hora de traslladar el col·loquial danès a la llengua escrita, perquè està marcat, no? Abans que parlava en Jaume d'aquestes marques del discurs, no? Està marcat com a vulgar i malsonant i propi de gent no educada, no? I llavors hi ha determinades formes que no es poden fer servir en la llengua escrita de cap manera, perquè ja estàs caracteritzant el personatge d'una determinada manera, no? Vull dir que aquest problema, i que tampoc tenen formes com l'anglès o com les que he posat abans, no? De l'anglès, l'alemany o el rus, que directament es reconeixen com a col·loquials. Aquest codi no el tenen fet i, per tant, també tenen aquest problema, no? Estem parlant del danès, no? Que és una llengua que suposes que hauria de ser molt adulta en aquest sentit, perquè té un estat al darrere, perquè és un país de referència, no? D'aquests països escandinaus amb què ens emmirallem sempre, i penses, oi, els danesos. Bé, els danesos tenen exactament els mateixos problemes que nosaltres. No exactament els mateixos, però en tenen alguns que són semblants amb la llengua, per no parlar de la diglòssia amb l'anglès que comencen a tenir en l'àmbit acadèmic o en l'àmbit oficial, etcètera, etcètera. Però no només... Mira, si tens... Perdoneu, jo me n'he d'anar, us he de deixar, perquè és que he d'anar a buscar un nen i arribo, si no, no arribaré. Val? Moltes gràcies, Carlota. Ho sento molt. Moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer. D'acord? Moltíssimes, Carlota. Seguim una micona més, però ja anem tancant. Sí, em sap greu, però és que ja els tinc els tres col·locats, i ara hi ha un que ja surt d'un lloc i ja no tinc remei. Vinga, gràcies. El que volia dir és que llengües tan grans com el polonès tenen una situació tan estranya, perquè qualsevol
cosa que no sigui la normativa, que no sigui el que és el diccionari, no només és vist com una cosa estranya, sinó que és un atac a la llengua, que és subversiu, que això fa malament al llenguatge i a la nació. Per tant, qualsevol traducció no pot fer realment el que normalment es pensaria que es faria normalment en qualsevol llengua. O sigui, no és així que no, només el tinguin aquest problema les llengües petites o de menys anys d'una situació més o menys normalitzada. I jo crec que allà simplement el fan fora. O sigui, ni tenen el debat. Ai, perdó. Guillermo, la teva serà l'última intervenció i després ja ho tancarem perquè és que molt em temo que ens podríem estar aquí fins a ben entrada a la nit, saps? I ho hauríem d'anar tancant. Guillermo, digues. Us agraeixo molt. M'ha encantat. Ha sigut molt útil, de veritat. I bé, volia dir, primer de tot, comentari més petit i molt concret sobre les marques de registre alt, que moltes vegades, fent de lector de català, realment m'hauria agradat molt que els alumnes tinguessin aquesta marca, no?, per no produir coses que després venen a classes i sembla que fossin duc de no sé on, no? I crec que realment seria, també pel que fa a la didàctica, molt, molt útil. I després d'això de trobar aquesta manera de reproduir oralitat i registres col·loquials i naturalitzar-los d'alguna manera. Clar, les llengües minoritzades, suposo que el problema també molt difícil de resoldre és que si cedeixes del tot, o sigui, si dius ja no es poden crear formes genuïnes dins del català, no? que realment brollin del català i siguin genuïnes en aquesta oralitat, també estàs cedint a l'atrició d'alguna manera, no? De dir, em rendeixo, no? I que em sembla per això també un problema molt, molt difícil de resoldre, no? Després, sí que és veritat que aquest problema d'aquesta dependència de l'estàndard, potser, no? Sí que és veritat que no només les llengües minoritzades, sinó llengües amb estat, també el tenen, no? Però sí que crec que també són llengües o comunitats lingüístiques en les quals l'estàndard va ser molt important per a l'identitat moderna, no? Parlava ara el cas del polonès, jo conec bastant bé el cas búlgar i moltes vegades amb el cas búlgar he flipat, no? De que em diguin, no, és que això és parlat i això és vomitiu pràcticament, no? És a dir, a la comunitat lingüística búlgara l'estàndard és la Bíblia, no? I d'una manera realment, de vegades, doncs, o sigui, molt més forta que no pas amb el català, no? I bueno, això, només volia afegir aquesta observació del búlgar, d'aquest problema que jo crec que efectivament, com deia en Miquel, crec que només se'n salven les molt llengües almenys ja imperials o amb una força històrica d'unes altres dimensions, no? Gràcies. Moltes gràcies. Només un apunt sobre això de les marques que deies, que estic molt d'acord. Les marques de registre formal també aniria molt bé que fossin els diccionaris. Ja ho he comentat, en el Vox les hi tens i en principi el DIEC 3 o la nova versió del diccionari normatiu també les tindrà. Mm-hmm. Jo espero que el DIEC 3 o com se'n diu quan surti, abans de tirar pel dret i fer segons quines coses, que preguntin a uns quants que ens barallem amb el tema, perquè si no tornarem a tenir marques que no ens serviran de res. Segurament. Ho deixo dit aquí, s'està gravant, és igual, ja em vindran a buscar, no passa res. Jo el que crec que és que amb aquesta taula, amb l'èxit d'assistència i tot plegat, el que es confirma és que el tema és apassionant, que crec que tots coincidim que cal dignificar la llengua col·loquial, sigui de la llengua que sigui, evidentment ens preocupa més la catalana,
però que el català col·loquial dona molt de sí i està molt desatès per les dificultats intrínseques que suposa i crec que els quatre vèrtexs hi han apuntat des de diverses... des de cada punt de vista i ha quedat molt ben reflectit. I jo només vull donar una altra vegada les gràcies a tothom, a les persones que hi han assistit, a l'Institut de Lingüística Aplicada i Translatologia de la Universitat de Leipzig que ha acollit la iniciativa de poder celebrar aquesta taula rodona i molt, molt, moltíssim els ponents que em van dir que sí a poder-la celebrar perquè ha estat magnífica. I bé, que mil gràcies a tothom. Que ho penjarem a la pàgina web perquè es pugui recuperar les persones que avui no hi hagin pogut ser. I res més. Mil gràcies.